Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. De tota manera, avui és dimecres i és el dia del nostre economista de capçalera, Xavier Sala i Martín. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, Tian. Bona tarda. Benvinguts també a tots aquests joves que ens visiten des de Vilanova i la Geltrú. Avui volem començar parlant de la història d'un nen, és aquest que ara veureu. És un nen afganès de nom Murtaza, que es va fer conegut per aquesta fotografia. Es va fer una samarreta de plàstic de Leo Messi amb l'Argentina i la fotografia va començar a córrer per les xarxes socials. Leo Messi ho va veure i va decidir enviar-li una samarreta de veritat, autèntica i, a més, signada per ell. Però aquesta sort, aquesta decisió ben intencionada de Messi ha tingut conseqüències negatives. Fa pocs dies vam saber que el nen i la seva família han hagut d'abandonar l'Afganistan perquè tenen por que segrestin el nen. Per tant, tota acció té conseqüències i això també d'aquí també se'n pot extreure una lliçó d'economia, Xavier. Hola, molt bona tarda. Doncs, efectivament, una de les coses que sempre hem d'estudiar els economistes, de fet, jo crec que és la raó per la qual servim els economistes, és per intentar esbrinar les conseqüències, totes les conseqüències, per més estranyes que en un principi puguin semblar, de qualsevol acció, ja sigui una regulació, ja sigui una llei, ja sigui un impost, ja sigui un subsidi, o ja sigui una acció d'una ONG, sigui el que siguis, les coses, qualsevol acció a la vida comporta reaccions. I molt sovint els analistes s'obliden d'aquestes reaccions. I el problema és que aquestes reaccions sovint són indesitjades i acaben provocant l'efecte contrari al desitjat inicialment. En el cas aquest del xaval afganès, doncs, òbviament, amb tota la bona intenció del món, em sembla que no li van regalar una samarreta, sinó dues samarretes i una pilota. Però, clar, aquestes samarretes a l'eBay poden valdre centenars, potser milers de dòlars. I aleshores, clar, els lladres de seguida veuen una possibilitat de robar-te o de saber que tu tens calés, la teva família té calés perquè té aquestes samarretes, i la conseqüència indesitjada ha estat, doncs hem llegit aquesta setmana, que el pobre xaval i la seva família patien amenaces de segrest i han acabat havent de fugir del seu país, una conseqüència indesitjada d'una política. Això potser és una anècdota, veus? Aquesta és l'altra samarreta, va rebre una samarreta del Barça, una de l'Argentina i una pilota, no? Que això sumat són molts calés, per un país pobre, per un xaval d'un país pobre. Doncs bé, això que els economistes anomenem la llei de les conseqüències indesitjades, o també anomenem l'efecte cobra. Per què l'efecte cobra? Doncs perquè quan els anglesos van colonitzar la Índia, es van trobar una cosa espantosa, que ells pensaven que era espantosa, i que era que el país estava ple de serps, de cobres que maten. I, per tant, van pensar en una política que, en principi, té tot el sentit del món, que és pagarem calés a qualsevol que ens porti un cap de cobra. Ells van pensar, si tu pagues, jo què sé, 10 euros per un cap de cobra, doncs tothom començarà a caçar cobres i que s'acabi el problema. S'acabarà el problema, no? I en un principi això és el que va començar a passar. La gent amb ganes de guanyar calés o de cobrar calés al govern anglès, doncs van començar a matar cobres, fins que es van adonar que hi havia una manera molt millor de guanyar calés, que era criar cobres. I van començar a fer granges de cobres, a multiplicar el número de cobres, i els anglesos veien que anaven pagant calés, perquè li anaven portant caps de cobra per tot arreu, però les cobres no desapareixien perquè les anaven criant. Es multiplicaven. Les anaven criant, fins que es van adonar que això era una presa de pèl, van decidir deixar de fer aquest programa, descontinuar el programa, s'ha acabat, i aleshores, clar, tots aquests milers de criadors de cobres, què van fer amb les cobres? Les van deixar anar. Total, que van acabar amb moltes més cobres de les que hi havia al principi, les arques del govern buides perquè la gent els havia venut tot tipus de cobres i el problema no s'havia arreglat. Com que al final, fixa't que tu busques eliminar cobres i el que aconsegueixes és acabar amb moltes més cobres, t'aconsegueixes l'efecte exactament oposat del que tu havies somiat. De fet, això s'anomena efecte cobra, però es podia anomenar efecte cua de rata,
perquè els anglesos també havien intentat això a Londres. Amb les rates. Amb les rates. Hi havia un problema de rates, van dir, doncs, qui ens porti una cua de rata, doncs, cobrarà, i van acabar, igual que amb les cobres, amb més rates que no pas de les que havien començat. Per tant, això és un fenomen econòmic, i la missió dels economistes sempre és intentar pensar en les conseqüències de les coses. És a dir, quan a tu et presenta algú, un govern o algú, et diu, escolta, volem eliminar les cobres amb aquest problema, la nostra missió és intentar mirar tots els mecanismes, els incentius, sovint incentius perversos, que poden fer que aquell programa, que en principi té tot el sentit del món, aquell programa acabi fracassant. Hi ha molts altres exemples. Hi ha molts altres exemples. Per exemple, molt sovint, quan es dona un subsidi a algú perquè faci una cosa, de fet, la cobra és una mena de subsidi, no? Subsidiar la gent perquè mati cobres, doncs resulta que la gent acaba fent coses estranyes que sovint no és el que tu pensaves. Un economista, amic meu, m'explica que ell va pensar en això, en la possibilitat de donar subsidi per canviar els incentius a la seva filla. La seva filla tenia l'edat de deixar de fer-se pipí als bolquers per anar a la Gibrella, i ell va pensar, escolta'm, tranquils tots, aquí jo sóc economista, jo sé com s'arregla, se li donen incentius. I ell va dir a la nena, li va dir, la nena té 3 anys, no? Quants anys tenen els nens quan van a... 2 o 3, més o menys. Doncs dius, escolta'm, nena, si fas pipí a la Gibrella en lloc dels bolquers, et donaré una bossa de M&M's. I escolta, en qüestió de 10 minuts, la nena fa pipí a la Gibrella. I aquest, que és un professor d'economia, va de seguida... Això s'ha acabat. Va proclamar el triomf de la ciència econòmica i dels incentius com a eina per manipular el món. I el que passa és que l'endemà, la nena, això, 2-3 anys, papa, tinc pipí. Papa porta la Gibrella, la nena es treu els bolquers, fa pipí a la Gibrella, però fa una miqueta de pipí. Es torna a posar els bolquers i al cap de 20 segons... Fa una miqueta de pipí i el teu amic economista li dona M&M's. La nena cobra M&M's. Al cap de 20 segons, la nena torna a dir, tinc pipí. Torna a baixar els bolquers... Més una altra bossa de M&M's. 20 segons després, tinc pipí. No? O sigui, la nena, en 2 anys, va veure la manera d'aconseguir bosses de M&M's. És a dir, va dividir el seu pipí, en lloc de fer-lo tot d'una i cobrar una bossa de M&M's, dividir-lo en 10 i cobrar 10 bosses de M&M's. Va decidir viure dels subsidis, Va decidir viure dels subsidis. Sí, sí. Una nena de 2-3 anys, això, imagina't. Com ho va frenar el teu amic, això? Imagina't. Això ja no encara va... o tenim problemes amb la nena. Però la lliçó és que sovint, diguem, quan tu fas una política, la gent intenta, com sigui, guanyar calés, no? Criar cobres, dividir el pipí en 10 sessions diferents per cobrar 10 bosses de M&M's. És a dir, que si això ho pensa una nena de 2-3 anys, com no ho han de pensar gent, diguem, adulta, que estan tot el dia mirant com es poden... Per exemple, si hi ha subsidis per ajudar, en principi, per ajudar algú que cultivi, soja. Per ajudar els que cultiven soja. Però això s'acaba convertint en jo cultivaré soja perquè així, com més cultivi, més diners rebré. Això s'hi ha trobat, per exemple, la Unió Europea, que no saben ben bé com executar la política agrària comú. Per què? Doncs perquè a la que dona subsidi a cada litre de llet, doncs la gent comença a produir tanta llet que acabem amb una muntanya de llet que hem de llançar les escombries. Si dona subsidis a les oliveres, doncs la gent planta oliveres encara que no es necessiti. Amb la colza ara, per exemple, tots els prats de la zona de l'Empordà i del Ripollès que estan en aquests moments molt grocs i molt bonics és perquè s'estan subvencionant justament el cultiu del colza i ha canviat completament el paisatge de moltes comarques. La gent reacciona a les polítiques. Un altre gran exemple el tenim a com va funcionar la Unió Soviètica. O sigui, el gran fracàs del comunisme va ser que, a nivell teòric, no, Karl Marx va dir aquí tenim un sistema que serem tots iguals i tot serà molt xulo, però no va mai estudiar com reaccionaria la gent. Clar, si tu a la gent li dius, tots cobrareu el mateix, estudis el que estudis, treballis el que treballis, inverteix el que t'inverteixis, esforcis el que t'esforcis,
la gent diu, escolta, jo me'n vaig al bar, i per això la gent va deixar totalment desincentivada, no tenia cap mena d'incentiu a guanyar-se la vida, a invertir, a estudiar, a treballar. Per això va ser un fracàs, perquè no van pensar les conseqüències dels incentius. Els incentius són com una mena de virus. Saps que la pel·lícula de l'Orson Welles, que al final el qui mata els extraterrestres són els virus, que mai ningú els havia vist, ningú els havia pensat. Doncs el qui mata el comunisme és això, el no haver pensat com els incentius de la gent acabarien matant l'economia. En la mateixa Unió Soviètica, no? Ja s'explica que hi havia fàbriques de claus, no? I llavors, clar, com els hi dius tu? Ara les empreses que fan claus saben exactament els claus que han de fer, perquè els han de vendre, i ells ja es preocupen. Els claus que no hi hagi una superproducció... I a la mida, una mida llarga, curta, gruixuda, no? les mides que volen els clients. Per què? Perquè si tu no fas els claus que volen els clients, no els vendràs. Per tant, ja se'n preocupen prou, ells, de que això... Perquè els seus diners, els seus ingressos, dependran de si els venen o no els venen. Clar, a la Unió Soviètica venien les ordres des de dalt, i deien, no, vosaltres heu de fer claus. Les ordres no estaven mai prou clares, no? I potser fins i tot ja no es feien ni preguntes. Es feien claus i potser ja... Exacte. Tant era, no? Com fossin els claus i si es venien o no, perquè igual en cobraven. Com que no es venien, com que era igual si es venien o no, perquè jo cobrava igual, doncs resulta que, per exemple, deien s'han de fer 2 tonelades de claus. I llavors els tios feien 1 clau de 2 tonelades. I llavors deien, no, a veure, això no està bé. Fem claus petitets, no? I feien claus que semblaven fils que no servien per res, no? Com que tu no tens mai la disciplina d'haver de vendre, com nosaltres, si no fem un bon programa, ens fotran fora perquè no hi haurà audiència. Si no fas un bon menjar, el restaurant haurà de tancar perquè no tindràs clients. Això és el que fa que tu et preocupis de fer les coses ben fetes, si no... No? Doncs a veure, els incentius acaben matant el comunisme. Un altre exemple l'hem tingut ara a França. L'hem tingut fa poc a França, recordeu, vam posar... Això és una cosa que es diu, ara ja es diu, l'efecte Depardieu. És una cosa que, per cert, el govern català... Ara estem enmig d'una polèmica sobre l'efecte Depardieu o no, no? Sobre si s'han de pujar o no... Suposat augment de l'IRPF o no? Exacte, hi ha la polèmica de Catalunya, que hi ha algun polític, no de primera línia, però de segona línia, que ha dit, escolta, s'ha de pujar els impostos als rics. Pensem què passa quan tu fas això. Els francesos ho acaben de fer. Què va passar quan tu poses els impostos als rics? Doncs escolta'm, que els rics van marxar tots. És a dir, tu fas els càlculs, sense pensar en els incentius, dius, a veure, quants rics hi ha? Hi ha 10.000 rics. Si els hi posem un 1%, què cobrarem? Doncs 10.000 multiplicat per la seva renda, multiplicat per un 1%, guanyarem 10 milions d'euros. Clar, això és sense tenir en compte els incentius als rics. Què fan els rics? Que se'n van a Bèlgica. I el Depardieu se'n va a Rússia, no? Se'n va a casa del Putin i li diu, escolta, vull deixar de pagar impostos a França, vull venir a Rússia. I el Putin, per tenir la imatge i la propaganda, li diu, doncs aquí no pagaràs res. Què passa? Doncs que la recaptació d'aquests rics acaba sent zero, perquè han marxat tots. Els rics declarats, perquè després hi ha uns altres que potser ja ni figuren, no? Això ja segurament ja també passa. Pot passar que vulguis recaptar més i amb la pujada d'impostos aconsegueixes el contrari. Aconsegueixes exactament el contrari. Jo no estic dient que això és el que passaria a Catalunya, tot i que hi ha altres comunitats autònomes que no tenen els impostos tan alts, que estan esperant així que els directius de les empreses vagin tots cap allà, especialment Madrid, perquè si la seu de l'empresa es trasllada a Madrid, l'IRPF que pagaran aquesta gent rica serà molt més baix i, per tant, diguem, Catalunya recaptarà zero. Tindrà més ingressos la Comunitat de Madrid que no... Exactament. Per tant, això s'anomena efecte Depardieu, que és una versió de l'efecte cobra. I hi ha dos exemples més. Un és als Estats Units, el George Bush fill. El George Bush fill veu que les empreses d'acer dels Estats Units són ineficients. Els coreans s'han inventat una nova tecnologia, de fet no s'han inventat, l'han importat d'Àustria, una nova tecnologia que els permet fer l'acer d'una manera molt més barata, de manera que poden anar als Estats Units i vendre acer molt barat. I això fa que les empreses d'acer americanes es vegin amenaçades, els llocs de treball es vegin amenaçats, i el Bush, per protegir els treballadors, el que fa és posar un aranzel en els productes coreans.
És a dir, un producte coreà, ara el venia als Estats Units, ha de pagar un 20% addicional. Això fa que els coreans ja no siguin tan barats, perquè un cop hi afegeix 20% i ja són més cars, i per tant són igual de cars que els americans poden competir i se salven els llocs de treball. Però clar, la cosa no s'acaba aquí, perquè un pensa, i escolta'm, i aquest acer on va parar? Qui compra acer? Doncs bé, qui compra acer, normalment la gent del carrer no compra acer, no? Qui compra acer són altres empreses que el fan servir per produir coses, les empreses de cotxes, les empreses de neveres, etcètera, etcètera. Clar, si aquestes empreses els hi prohibeixes comprar o els hi encareixes l'acer que ve de Corea, que és més barat, i li puges el preu un 20%, de sobte aquestes empreses ja no són rendibles. I llavors comencen a tancar les empreses que fan neveres. I per tant, s'acaben perdent tots els llocs de treball de les empreses de neveres. Que són els clients. No, els llocs de treball. Els treballadors que treballaven a l'empresa de neveres se'n van a l'atur. És a dir, tu intentes reduir l'atur, intentes mantenir llocs de treball a base de protegir un sector i acabes escunyant un altre sector. I l'atur global acaba pujant. El George Bush, fill, va haver de deixar aquesta llei. També les autoritats de l'Organització Mundial del Comerç li van prohibir fer-ho, però els americans ho haguessin saltat pel forro, si no fos perquè això acabava sent contraproduent. Un altre cop, la llei de les conseqüències indesitjables. Perquè aleshores aquestes empreses que justament tenien aquesta crisi havien de tancar. Què va acabar passant amb aquestes empreses? Bueno, aquestes empreses no van haver de tancar perquè el Bush va acabar amb aquesta política nefasta. Els coreans avui dia venen acer, les empreses d'acer americanes... Van treure els aranzels i tot va tornar a la... Les empreses americanes no han hagut de tancar. Per què? Doncs perquè això els ha obligat a posar-se les piles. Les empreses americanes també han hagut d'innovar, han hagut d'adoptar les noves tecnologies de producció de l'acer i al final s'han acabat adaptant. En lloc d'encarir el preu per tots els usuaris, el que han acabat fent ha sigut adaptar-se a ells i utilitzar la tecnologia, que, insisteixo, no era coreana, era austríaca. Per tant, ser més competitius. I han acabat sent més competitius. Però fixa't allò, un exemple d'una persona que en figura, en el programa electoral, figurava que era liberal, no? Això dels aranzels és una cosa dolenta. Ell, en el moment de guanyar eleccions, va dir, escolta, m'és igual el liberalisme, aquí posem mesures proteccionistes, però l'evidència va acabar demostrant que era un gravíssim error i ell mateix es va fer enrere. I un altre exemple és el que s'anomena també l'efecte Barbara Streisand, que és un... És el mateix, eh? És un altre exemple... És un altre variant de l'efecte cobra? Un altre variant de l'efecte cobra, un altre exemple de la llei de conseqüències indesitjades. La Barbara Streisand, que era una cantant molt famosa fa unes dècades, doncs resulta que algun lloc d'internet apareixia des de dalt, des del cel, una foto on estava la seva casa. I a ella li molestava molt que la gent sabés on vivia. I per tant, va agafar en aquest lloc on apareixia la seva casa i el va portar als tribunals. Fins aquell moment, ningú s'havia mirat aquella pàgina. Ningú sabia, ningú li interessava. Els quatre curiosos. És el que fan a Califòrnia, de fer les fotos d'on viuen els famosos des de dalt i aquestes coses. No era ni específicament per ella. Era una foto de la costa i algú va dir, mira, aquí és on viu la Barbara Streisand. Primera, ningú li interessava on vivia la Barbara Streisand. La Barbara Streisand ja no és una senyora famosa com era als anys 80. Segona, que la gent no estava especialment encuriosida per la seva casa. Però clar, en el moment que ella porta als tribunals, què passa? Que tota la premsa vol saber on és la casa de Barbara Streisand. Tothom es fa ressò del problema i apareix la seva casa a tots els diaris. De sobte tothom mira la casa, milions i milions de persones visiten la pàgina web i ara tothom sap on està la casa de Barbara Streisand. Això deu passar amb qualsevol intent de censura. O sigui, hi ha coses que es fan, passen desapercebudes moltes vegades, algú ho denuncia pel que sigui, perquè no li agrada, pel que sigui, i llavors tothom té l'incentiu d'anar a mirar allò que hagués passat desapercebut. Exactament. Han passat coses en aquesta casa i en altres mitjans de comunicació que han acabat generant això. Exactament. Això és perquè la ment humana té aquesta mena, són una mica malaltissos, no? I quan ens prohibeixen una cosa, doncs ara ho volem fer. Amb els accidents de trànsit que contínuament passa a les carreteres, hi ha unes proteccions per mantenir la privacitat del que ha passat,
i això genera un efecte tafaner. Exacte, tothom vol mirar. Doncs això passa, ha passat moltes vegades, per exemple, en pel·lícules que l'Església s'ha queixat. Clar, quan censures una pel·lícula, més ganes d'anar-la a veure. Exacte, l'Església es queixa, una pel·lícula que passava desapercebuda, ningú tenia ganes d'anar-la a mirar, de sobte l'Església diu, oh, això és una obscenitat, i què passa? Que el cine s'omple perquè tothom vol anar a veure l'obscenitat. Si l'Església no hagués dit res, ningú l'hagués anat a mirar aquesta pel·lícula, però el moment que es queixen, aleshores li acaba fent... Efecte Barbra Streisand. Efecte de rombos amb les pel·lícules per nens petits. L'efecte de rombos pels nens petits, exacte. Quan els papàs et prohibien les pel·lícules, doncs els nens volien veure només les de rombos. És a dir que això tot és part del mateix fenomen, la llei de les conseqüències indesitjades. Tu intentes una cosa, ja sigui una política, amb un impost, amb un subsidi, amb el que sigui, tu intentes una cosa i el que aconsegueixes és exactament el contrari. Per què? Doncs perquè no has pensat com la gent reaccionarà als incentius. Amb les ONGs també passaria, en algun cas, un exemple semblant? Amb les ONGs passaria i amb l'ajuda al desenvolupament. A vegades, en el programa d'Economia en Colors, vam assenyalar un exemple d'un que em vaig trobar jo, d'un xaval que es deia Emmanuel Tete Kouadzi, que tenia una empresa, era un xaval de Ghana, un xaval de 22 anys, que tenia una empresa, ell no tenia estudis, ell havia estudiat secundària, però ell tenia moltes ganes i tenia molta facilitat per fer pàgines web, i ell es havia dedicat a fer pàgines web. En aquell moment Ghana començava a créixer, estem parlant de fa 10 anys, començava a créixer, les empreses africanes començaven a voler pàgines web, i ell va començar a fer negoci. Primer va ser ell, després va contractar el seu germà, després un amic, va crear una empresa que es deia Soft Internet Solutions. Va arribar a tenir 25 treballadors, tots amics seus, xavals joves emprenedors que volien crear pàgines web, i les venien i es guanyaven la vida. De sobte arriba una ONG alemanya, del govern alemany concretament, que té una grandíssima idea, i és que els africans el que necessiten és entrar a l'era d'internet, i per tant el que farem nosaltres alemanys des d'Alemanya és fer pàgines web gratis. I els hi regalarem a les empreses de Ghana. Òbviament, els alemanys en saben molt més. Aquests xavals africans feien pàgines web de tecnologia una mica antiquada per nosaltres. El que nosaltres diríem 1.0. Els alemanys ja feien 2.0 o 3.0, ja era molt més avançat, es permetia cobrar i pagar amb la Visa, era una cosa molt més moderna. Però, clar, la conseqüència immediata va ser que totes les empreses que contractaven l'Emmanuel Kouadzi van deixar de contractar el Kouadzi, perquè el Kouadzi cobrava calés, òbviament, van agafar les webs gratis de l'ONG alemanya, i l'Emmanuel Kouadzi va desaparèixer. Quan vam fer el programa, el vam intentar localitzar, i, desgraciadament, aquest xaval, que era emprenedor, que, de fet, ell i gent com ell, són el futur de l'Àfrica, igual que el passat de Catalunya el van fer emprenedors que van crear empreses, riquesa i llocs de treball, i gràcies a això, aquests eren els nostres avis. Sí, els d'indústria tèxtil. Exacte, que tota aquesta gent que van començar a fer el país, i que encara avui dia hi ha empreses, xavals joves catalans que es mouen per fer empreses, el futur de l'economia són aquests xavalets, doncs fixa't que el que hem fet és matar-los. Quan el vam buscar, resulta que aquest noi, en lloc d'estar produint riquesa i llocs de treball a Ghana, doncs estava fent de taxista a Londres. Per tant, l'infern és ple de bones intencions. Per tant, aquí tenim una ONG que intenta ajudar a Àfrica, i la conseqüència indesitjada és que aconsegueix exactament el contrari. De tota manera, a mi em sorprèn que l'economia no prevegi que això pot passar, perquè la història demostra, tu mateix, ara ens ho estàs posant sobre la taula, que trobem nombrosos exemples que hi ha unes conseqüències i que, per tant, tot això també s'hauria de poder preveure. No estic parlant, òbviament, del cas del nen que hem explicat abans de la samarreta de Leo Messi, però... Però, a veure, els economistes t'explicaran que això pot passar. Sí, sí, i tant, i tant. Els economistes t'explicaran. Jo, la meva classe de creixement econòmic,
diguem que la setmana que ve començaré a donar la Pompeu Fabra, durant 5 setmanes els explicaré exactament això, i un darrere l'altre exemples, i que la nostra missió és entendre exactament com reaccionarà la gent, perquè sovint la reacció de la gent és contrària. Tu penses que pujant impostos recaptaràs més i resulta que acabes recaptant menys. I això és l'apassionant, també. Serà bo i acaba sent dolent. Una, penses... altra cosa és que qui pren la decisió sàpiga... Exacte. Quines conseqüències pot tenir. O sigui, una, la cosa, feina és una cosa és l'economista, que et dirà, escolta'm, vigila, que això pot acabar aquí. L'altra cosa és el que pren decisions, diu, escolta'm, jo pujo impostos perquè jo necessito guanyar vots, o jo necessito fer això, o jo necessito fer allò altre, i llavors ho acaben fent igual. Molt sovint en els economistes se'ns menys té, encara que et consulten, et truquen i et diuen, volem fer això, com ho veus, després fan el que els dona la gana. Truquen també per dir, de tota manera farem el que ens donarà la gana, o només hi ha una primera trucada? Hi ha una primera trucada i dius, com ho veus, això? Tu, malament, després, ja, adéu. Adéu. No m'interessa, no, ja? Sí, però això és molt important, perquè, com has dit, podem trobar exemples a tot arreu, exemples de coses que tenen no conseqüències desitjades, sinó exactament el contrari del que buscaves. Un exemple brutal, perquè és enormement costós. I amb això acabo ja d'exemples. Fins als anys 60, 70, la manera que teníem els humans de lluitar contra els mosquits era un producte químic que es deia DDT. Sí, l'any 62 es va escriure un article dient que aquest producte era tòxic i que acabaria generant càncer. De seguida, molts governs ho van prohibir, sobretot el govern dels Estats Units, i el govern dels Estats Units no només ho va prohibir, sinó que va dir qualsevol país que vulgui ajuda del govern americà ha no. de demostrar que no fa servir DDT. Val? El DDT es va desaparèixer gairebé de tot arreu i va començar una conseqüència nefasta. Perquè, clar, un dels mosquits que van deixar de morir són els mosquits que es diuen anòfeles. Els anòfeles són els mosquits que transmeten la malària. Als anys 60, casos de malària ja n'hi havia poquíssims. S'havia anat erradicant la malària perquè s'havia matat els mosquits. Sense mosquits la malària no es pot transmetre. La malària és un protozou, però que es transmet a través de la saliva dels mosquits. Desapareixen els mosquits, desapareix la malària. La malària estava gairebé acabada, però es prohibeix el DDT. Des de llavors, des de l'any 1962 que apareix aquest article, fins avui, al món han mort 20 milions de nens. 20 milions de nens. Amb la greujant de que hi ha hagut articles l'any 2002, l'any 2009 i l'any 2015 que diuen que potser el DDT no era cancerigen. Una decisió amb unes conseqüències no indesitjables, no? Catastròfiques. Catastròfiques. I per tant, jo no dic que s'hagi d'utilitzar DDT, no tinc ni idea, jo, però el que sí que sabem és que per culpa de que el DDT es va prohibir, jo no sé si és cancerigen o no, no és feina meva saber-ho, però el que sí que sabem és que potser, diguem, potser si hagués sigut cancerigen, hi hagués hagut gent que s'hagués mort de càncer, potser sí, però 20 milions de nens potser molt. Estarien vius. És molt. Parlem, ara que parlàvem de preveure, no? un home visionari, Elon Musk, que ara que també t'agrada parlar d'innovació, què et sembla? Deixa'm dir una cosa, Helena, sobre Elon Musk, perquè és que abans el Xavier m'ha dit que això que ens explicarà ara té a veure amb la Bíblia. Ah? Hi ha gent que diu, saps que hi ha gent que diu que la Bíblia ja hi és tot. I tant. I m'ha explicat en quin passatge de la Bíblia apareix això. A veure, aquesta és en anglès i per tant m'ho he traduït. Molt bé. Bé, aquí diu... Això és capítol 15, versicle 25 de l'Èxode, que en anglès comença... Ja no hi veig, em falten aquelles ulleres. Then Moses led Israel. Què seria? Moisès va fer partir Israel del Mar Roig cap al desert de Xur. Ens ho esteu imaginant? És com aquella pel·lícula de Charlton Heston, no? Exacte. Van caminar durant 3 dies pel desert sense trobar aigua fins que arribaren a Marà, però no hi pogueren beure aigua perquè era salada. Mar, salada. Per això aquell lloc s'anomenà Marà, que vol dir amargor. El poble començà a murmurar contra Moisès i deien: «Què hem de beure?
te'ls imagines, no, tots? Moisès, què hem de beure? L'aigua salada. Tenim set. Moisès va clamar al Senyor i el Senyor li va mostrar un tronc, ell el va tirar a l'aigua i l'aigua es torna dolça. T'imagines que l'aigua del mar fos dolça? Bé, podria ser meravellós, perquè, escolta, tindríem aigua, el problema de la sequera i el... De l'aigua. Hi ha algú que estigui com Moisès a la Bíblia, intentant acabar amb l'aigua salada i que tota l'aigua del mar sigui comestible? A veure, ara parlem d'Elon Musk, però aquest seria l'exemple, diguem, de la primera dessalinitzadora que tenim, de la que tenim constància. Que és un pal que dona Déu a Moisès. Que és el pal que Déu li dona a Moisès i torna l'aigua salada amb aigua potable, no? Moisès i Elon Musk, que és el senyor Tesla, diguem, és aquell senyor que fa els cotxes elèctrics. L'Elon Musk és un enginyer que l'any 2003 crea una empresa que ara és famosa perquè es dedica a produir cotxes elèctrics i està revolucionant el món de l'automoció, perquè no només ell produeix cotxes elèctrics, sinó que fa que totes les altres companyies també es vulguin ficar en el món dels cotxes elèctrics. El seu objectiu, l'objectiu de la seva empresa és fer un món on els cotxes facin zero emissions de CO2. I per això, doncs, també té una altra empresa que és més divertida, crec jo, que és, no sé si és més divertida, però és més curiosa, que és una empresa que es diu SpaceX, Espai X, que bàsicament el que promès és que enviarà gent, homes, a Mart abans de l'any 2025, és a dir, en una dècada enviarà gent a Mart i ja estan fent experiments amb coets que ja comencen a sortir. És una empresa privada, ja no és la NASA que, utilitzant diners públics, financia aquestes coses, sinó una empresa privada. Ell, amb els seus calés, diu enviarem gent a Mart i perquè en cas de que hi hagi un megavolcà o un meteorit com el que va extingir els dinosauris fa 60 milions d'anys, doncs, escolta'm, si això tenim continuarà. Gent a Mart, nosaltres seguirem i, per tant, colonitzarem. Aquest home treballa per anar a Mart i per un cotxe elèctric. Té dues empreses. Avui m'agradaria parlar de la primera, la dels cotxes elèctrics. No parlarem d'anar a Mart, tot i que també és divertit veure el plan que ha fet, com aconseguir atmosfera, també, perquè és part de l'empresa, O sigui, no és només anar a Mart, és anar a Mart i fer l'atmosfera. Sí, que puguis viure a Mart sense una escafandra. Però, bueno, total, que el cotxe del projecte del cotxe elèctric és això, l'objectiu és cotxes que no consumeixin CO2, que no comencin benzina i, per tant, no emetin CO2, i diguem, a mi el que m'interessa d'aquest cotxe és, deixant de banda el mercat de l'automòbil, l'efecte que està tenint això sobre les bateries. S'estan gastant muntanyes i muntanyes de calés en investigació, en fer nous tipus de bateries. Òbviament, aquí la idea és que tenir un cotxe com el mòbil, no? El mòbil, que quan arribes a casa l'endolles a la paret, el tens carregant... La paraula no és correcta, però això casament diuen que és un atràs. O sigui, això que hagis d'anar... És un atràs. Que hagis d'anar enxufant el mòbil cada 10 minuts perquè s'acaba la bateria... És que gairebé ara sortim amb el mòbil i amb la bateria ja a la mà. Exacte, amb una bateria adicional. Perquè no sabem a quina hora tornarem i allò ja dius, ja perquè m'aguanti tot el dia. Exactament, però ara vivim en un món, exactament com diu el Tian, que anem enxufats a les parets, l'ordinador ha d'estar a la paret, la nevera està enxufat... Jo, si anem a l'any 2500 i mirem enrere, quan mirem enrere, veurem que això d'estar enganxats a la paret, de dependre de les parets, veurem com un retras. Els famosos trifàsics, antigament, pràcticament no n'hi havia, i ara tenim aquells aparells de múltiples endolls. Exactament. Per tant, i a més, jo crec que el problema greu, clau, per solucionar gairebé tots els problemes de la humanitat, és aquest. La bateria? Què dius ara? La bateria. Si tinguéssim bateria, s'acabarien una gran quantitat de problemes per a l'humanitat. El món té prou energia. Ara mateix fem servir l'energia que ve del Sol, però que va venir del Sol fa 150-160 milions d'anys. Aquella energia la van absorbir les plantes, els arbres, els animals, llavors aquestes bèsties es van morir, les plantes van morir, va quedar enterrat, i a través de no sé quin mecanisme químic, tota aquella energia del Sol va estar guardada en una mena de pila gegant, o bateria gegant, que és el petroli o el carbó.
I ara nosaltres, en consumir el petroli i el carbó, el que estem fent és alliberar aquella energia que es va acumular. Per tant, hem tingut una mena de bateria enterrada sota terra. El que passa és que, clar, aquesta bateria, que és energia del sol, s'acabarà. Perquè en aquella època es va crear el petroli que es va crear i es va crear el carbó que es va crear i tot això s'acabarà. Però fixa't que nosaltres seguim rebent una quantitat d'energia brutal cada dia del món. Això és alguna cosa que té bateria i que pita, que no sé si... És que estem parlant d'ells, i per si de cas, jo crec que no. Jo, si els iPads piten... S'acaben les bateries, vaja. Això no ens havia passat encara, però vaja, digues. Total, que les... Potser sí, que s'ha acabat la bateria, estem parlant de bateries. Això seria, no? No ens havia passat mai. És possible. I el dia que parlem de bateria, s'acaba la bateria. Sí, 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 és increïble. Hosti, això... Fa quasi gaillull. Això és perquè tens la Bíblia allà, eh? És un avís. És una maledicció bíblica, això. Missatge. Deies, Xavier. Total, Elon Musk. Que hi ha una enorme quantitat d'energia. Es calcula que rebem des del Sol 5.000 vegades la quantitat d'energia que fem servir a la Terra. L'únic problema és que no la sabem utilitzar. Torna a marxar. Torna a marxar, o es perd. Tenim energia de volcans, tenim energia d'huracans, de vents, rius i tot això. Aquesta energia no la fem servir, no la sabem aprofitar. I no la sabem aprofitar, en part, perquè no la sabem guardar. No l'emmagatzemem. Un dels grans problemes de l'energia solar és que necessitem energia també la nit i no hi ha sol. L'energia, diguem, del vent, clar, necessitem energia quan no fa vent. I el problema és que quan no fa vent o no hi ha sol, doncs aquesta energia no la podem fer servir perquè no l'hem guardat, no l'hem posat en una mena de mega bateria que ens pugui servir tot l'any. No ho sabem fer. Per tant, tot aquest progrés que hi ha ara, perquè aquesta gent necessiten i estan fent investigació amb nous tipus de bateries, que ja no estaran basades en el liti, sinó en el magnesi i en altres tipus de coses, que es permetrà carregar molt més ràpid, que duraran molt més i que permetran emmagatzemar energia d'una manera molt més llarga, molt més eficient i carregar, sobretot, molt més ràpid. Doncs tota aquesta investigació que estan fent aquests grans enginyers de l'empresa d'Elon Musk, que s'han associat també amb els de Toyota, amb els de Panasonic, tots aquests estan estudiant junts, Mercedes també, doncs estan creant unes noves bateries. Gràcies a que ells han posat el dit i diuen, escolta, necessitem bateries gegants, perquè ja no és carregar un mòbil, carregar un mòbil... És carregar un cotxe. És carregar un cotxe sencer que pugui anar 1.000 quilòmetres. És carregar el planeta, és a dir, és aprofitar tota l'energia que disposem, emmagatzemar-la bé per poder-la després distribuir en funció de les nostres necessitats. I ara deixem preguntar-te quines conseqüències podria tenir això en el moment en què, per exemple, aconseguíssim aquesta fita, que és podem emmagatzemar tota l'energia que ens arriba de les diferents fonts. Tornant al principi, hi haurien possibles conseqüències en negatiu? Segur que hi haurà conseqüències en negatiu que seran de pensar, però hi haurà enormes conseqüències en positiu. Gran part de les guerres que tenim ara de finançament de grup, qui financia grups terroristes? Són la gent que té petroli. Si de sobte aquesta gent ja no poden vendre res perquè el seu producte no val res, perquè tenim una alternativa molt més barata que es pot emmagatzemar, doncs, escolta'm, hi haurà problemes, diguem, i desapareixeran molts problemes geopolítics. Però és que també, si t'hi fixes, gran part de la humanitat, gran part dels problemes de la humanitat tenen a veure amb l'energia. Se solucionarien amb l'energia. Per exemple, l'aigua potable. O sigui, al món no falta aigua. 71% de la superfície de la Terra, 71% és aigua. El que passa és que gairebé tota, de fet, 97% de l'aigua que tenim en el planeta Terra, 97% és salada. I com els passa als jueus que s'escapen d'Egipte a la Bíblia, l'aigua salada és tòxica. Si nosaltres, els humans, altres animals no, però nosaltres, els homo sapiens, ens bevem aigua salada, ens morim. No podem beure aigua salada. Però... diguem, a banda del pal aquest de Moisès, hi ha hagut maneres, sabem maneres de dessalinitzar l'aigua. Hi ha dessalinitzadores. Aristòtil ja parlava, fa milers d'anys, ja parlava d'evaporar l'aigua, és a dir, bullir-la, quan bulls, l'aigua surt, se separa de la sal, l'aigua la tornes a condensar en un altre pot i t'apareix aigua
sense la sal, a separar, i durant anys les dessalinitzadores es basaven en l'evaporació. Ara ja hi ha aigües, diguem, hi ha maneres més tècniques, més sofisticades, basades en membranes com la de les cèl·lules, membranes semiporoses, que permeten que passi l'aigua, però no la sal, i això ens permet destil·lar. Hi ha la ciutat de Singapur, per exemple, que no té bàsicament cap recurs natural, ni tan sols aigua, doncs viu de l'aigua que han dessalinitzat, aigua del mar dessalinitzada. A Israel també hi ha més o menys 2 milions de persones que poden beure aigua gràcies a les dessalinitzadores. Per tant, la dessalinització existeix. Però quin és el problema? És molt car, dedueixo. Que és caríssim. És caríssim en termes d'energia. La quantitat d'energia que necessites per dessalinitzar avui dia és, diguem, no només econòmicament inviable, sinó climatològicament inviable. Però si tu pots emmagatzemar l'energia que et ve del sol, aleshores pots... Aleshores, el convertir l'aigua salada en aigua dolça... Sense problema. Si tingués el moment que desapareixi, que desapareixerà. El problema de l'energia és un problema que desapareixerà. Ara ens sembla impossible, però no sé si gràcies al Tesla o no gràcies al Tesla, però que tota aquesta investigació ens acabarà portant a solucionar el problema de l'energia al món, segur. I un cop, diguem, sapiguem com solucionar el problema d'energia, fixa't que automàticament se soluciona el problema de l'aigua. I com així podríem començar reciclatge de materials. La desertització, els èxodes de població, que tot això està suposant. Guerres d'aigua, les guerres d'aigua. Que té que veure Charlton Heston i l'èxode amb Elon Musk. Bé, per cert, aquesta setmana hem sentit el ministre José Manuel García Margallo dient que potser s'havien passat no un, ni dos, ni tres, potser quatre pobles amb el tema de l'austeritat. Carlos Pérez de Rozas, ara. Ni un, ni... Quatre pobles. Quatre pobles amb el tema de l'austeritat i certament la pressió sobre Grècia sembla que hagi disminuït. Sí, a veure, això de Grècia ho hem dit 20 vegades en aquest programa i ho tornem a dir, el deute és impagable. Per més que... Si no cal que ens escarrassem, que no es pot tornar. No tindran mai prou calés per pagar aquest deute, per tant, s'haurà de fer una quitança, ens agradi o no ens agradi. Ja sé que el Margallo fa temps va dir que els espanyols teníem que pagar 30.000 euros i que es negava rotundament perquè no volia pagar que els espanyols pagaren el deute. Però, a veure, no és qüestió de pagar el deute o no pagar el deute dels grecs. Els grecs no pagaran. És qüestió d'assumir-ho o no assumir-ho. Podem xutar la llauna 5 metres més i no dir que aquest deute no es pagarà, no dir-ho fins d'aquí 5 mesos, o fins d'aquí un any, o fins d'aquí 2 anys. Però clarament aquest deute no el pagaran. I quan més aviat els polítics europeus, que ara són els creditors no són els bancs, els bancs ja els van fer fora, diguem, ja van patir una quitança, després el deute se'l van treure de sobre els bancs i ara l'han assumit els països amics de Grècia. Doncs aquests països amics de Grècia, nosaltres, els alemanys, tots els europeus, doncs, quan més aviat assumim que els grecs no pagaran, millor serà per tothom. I ara sembla que no només el Margallo, sinó el senyor Schäuble, que és el que realment mana a Europa, doncs és el ministre d'Economia d'Alemanya, doncs ara ja acaba de dir, pensem que és per primera vegada que un senyor important a Alemanya diu que potser hem de començar a parlar de quitances a Grècia, perquè no cobrarem aquest deute i, per tant, hem d'assumir. No és qüestió ni de política bona ni política dolenta, és qüestió d'assumir la realitat i d'explicar-ho a la gent. Com que els grecs no pagaran, mireu, ens passarà això, això i això, però els grecs no pagaran. Dit això, les paraules del Margallo a mi em sorprenen ara, que ho digui ara. Per què? Per què ho diu ara? Perquè tothom, diguem, aquí també ho hem dit mil vegades, jo ho he explicat mil vegades, que l'economia que es porta bé, diguem, ben gestionada, és aquella que, quan hi ha una crisi econòmica, té un dèficit. És bo que durant les crisis tinguis dèficit, perquè els impostos et baixen automàticament i perquè les despeses et pugen automàticament. Per tant, si no vols fer coses massa, diguem, perjudicials, has de deixar que tenir dèficit durant les recessions o les crisis. La contrapartida d'això és que durant les èpoques bones has de tenir superàvit. I superàvits grossos. Superàvits grossos per poder pagar els moments que les vaques són primes i necessites més calés dels que ingresses. I, per tant, una cosa que hem dit aquí moltes vegades és que el dèficit ha de ser zero de mitjana. Al llarg del cicle econòmic, de mitjana ha de sumar zero.
tot el que tu penses que gastaràs a l'època dolenta ho has d'estalviar a l'època bona, i a l'inrevés. I el problema és que ell o el seu partit, a l'època bona, doncs jo no vaig veure que s'acumulessin grans quantitats de diners per quan vinguessin les vaques primes. No? Sinó tot el contrari. Sinó tot el contrari. Aquí tothom va dilapidar. Ara estem veient que potser van dilapidar perquè estaven robant algú o estaven cobrant comissions, no sé qui, pel que sigui. Però en aquella època, figura, resulta que vam fer trens d'alta velocitat, que avui dia estan buits, aeroports buits, palacios de les letres i de les artes que no han anat enlloc, etcètera, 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 etcètera. És a dir, van dilapidar una enorme quantitat de calés quan les coses anaven bé. Si allò ho haguessin estalviat, aleshores no haguessin hagut de fer austeritat a l'època dolenta. L'austeritat a l'època dolenta l'hem fet perquè ells no van fer els deures quan els havien de fer. Per tant, té raó el ministre. Nos hemos pasado cuatro pueblos con la austeridad. Ahora, la culpa és d'ustedes, perquè van ser ustedes els que no van fer els deures quan els havien de fer. Xavier Salai Martín, moltíssimes gràcies. Ens has fet pensar en moltes coses, sobretot això, amb les conseqüències de moltes de les accions que duem a terme diàriament, també, diguem, que des de la humil posició de persones que tens... Estàs preocupada, ara, per les coses que decidiràs veure... Clar, perquè sempre intentaré anar més enllà. Ara estava pensant en el llibre que tinc a les mans de Josep Maria Martí Rigau, L'escó invisible, que, entre moltes altres coses, explica, per exemple, com en el Parlament de Catalunya hi ha unes zones molt solemnes on està ple de moqueta, justament, per fer-ho potser encara més solemne. Aquella alfombra vermella... Doncs bé, tot això també té després unes conseqüències, i és que el Parlament de Catalunya està situat a la zona del Parc de la Ciutadella, a vegades plou, a vegades hi ha un cert fangueig, els diputats arriben amb les sabates, la moqueta, la catifa vermella, s'embruta, i per tant hi ha gent que és absolutament imprescindible, com els senyors, que passen l'aspirador per aquella catifa vermella que llueix també, perquè és un espai que està sotmès contínuament a la pressió de les càmeres que ens emeten aquelles imatges. Aquest és un dels secrets que explica Josep Maria Martí Rigau en aquest llibre L'escó invisible. Després seurà aquí amb nosaltres a la taula d'actualitat. Xavier, com dèiem, moltes gràcies, ens fas pensar en moltes coses. I nosaltres ens anem fins a Girona, perquè ens estan esperant l'Anna Boades i l'Oriol Soler. L'Espartac sembla que continua encara una mica empiucat, Anna, i veig que estàs molt ben acompanyada de Gerard Quintana, de Rafa Nadal, m'han dit que també s'hi afegirà en Jordi Roca, és a dir, un triplet, eh? Un triplet de luxe aquí a Girona. Bona tarda, benvinguts, Gerard, benvinguts, Rafel. És que els dos són nascuts aquí a Girona i senten la ciutat al cor, molt a dins, i avui, bé, ara som novament a la plaça del Vi de Girona, ens dirigim a poc, molt ben envoltats d'aquest públic entusiasta, cap a dins de les portades o els portals d'aquí, de la plaça del Vi. Anem avançant, nois, perquè hem preparat un set fantàstic des d'on... Avanceu, avanceu. Farem un berenar. I... Sí, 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 no sé com... Heu dinat bé, vosaltres? Jo no gaire. Seieu, seieu. M'he fet un arròs d'urgència. Un arròs d'urgència? Amb quatre caps d'espar. Molt, perquè vinc de Caldes de Malavella i dos amics, en Narcís i la Pilar, m'han fet un arròs a la cassola extraordinari, o sigui que no vaig gaire. Doncs no sé... Seieu, seieu, no us talleu. I... Bé, avui amb vosaltres volem berenar perquè, a veure, aquí a Girona, de fet, al casc antic, hi ha molts restaurants, molts bars, moltes places on hi ha cafeteries. Avui hem seleccionat aquest espai perquè és preciós, i a més aquí darrere justament tenim la xocolateria L'Antiga, que és una xocolateria molt emblemàtica, molt solera, aquí a aquesta ciutat. Imagino que vosaltres heu vingut a tastar aquest suís, per exemple, meravellós, i l'heu gaudit, no? Sí, sí, moltes vegades, i... A Girona hi havia bastanta tradició. Sí? Home, també t'he de dir que a l'època de la meva infància, no sé la teva, tampoc s'hi anava cada dia. No, no, això era un cop al mes. Però sí que en tant en tant hi havia el privilegi que la mare et convidés a berenar en un lloc d'aquests i podies prendre un suís, que era una cosa extraordinària. De fet, és molt antic, L'Antiga, i fins i tot... Crec que del 1920, si no m'equivoco. Però abans ja hi havia un precedent, abans que es traslladessin aquí, i no eren aquí ben bé, també. Eren a l'Argenteria.
en deien a Can Lletetes, també. I això era precisament on jo vaig viure molts anys, allà al costat de Can Geli, el número 18, tot plegat. Que Can Geli va començar a la Cort Reial. A l'altra banda, a la Cort Reial, que hi havia Can Mora. Exacte. N'hi havia un altre, que no sé com es deia, sí, que també estava molt bé. Sí, sí, el Gran Marquès Mora, de Camps. Per cert, ara estic veient que aquest suís sempre ens l'acompanyen d'un got d'aigua, amb una miqueta de gel, i melindros o croissant. Vosaltres de què éreu? Jo de melindros. Melindros, melindros. De sucar melindro, sí. Eh? Sí, exactament. El croissant va venir després, eh? És... Quan entràvem, just, no he fet cap comentari, però també hem habilitat un petit set des d'on treballarà avui en vídeo en directe Eduard. Ell és campió estatal d'art floral i sisè classificat d'Europa. Bona tarda, benvingut. Amb motiu dels temps de flors, doncs avui ens faràs què exactament? Treballs que van fer el campionat d'Europa, però adaptat a temps de flors. Mm-hmm. I adaptat al tema que estem tractant. Els berenars amb solera, sí. Molt bé. I a la ciutat de Girona, que avui sí. Ens envolta. Amb un ram de quasi bé 60 roses, que són imitació de xocolata, no són banyades amb xocolata, mm-hmm. Però l'olor i la textura és molt semblant. Sembla mentida, eh? I són flors. Déu-n'hi-do. Molt bé, doncs et deixem treballar. Si en algun Perfecte. Moment vols fer alguna intervenció o explicar-nos alguna cosa, Eduard, tu ja pots començar a treballar. Perfecte. Tens aproximadament uns 40 minuts, no sé si és temps Estic suficient. Estic acostumat. Sí? Estàs acostumat a treballar sota pressió, crono, no? En els sí, campionats, sí, sí, doncs sí. Endavant, ja pots fer. Nosaltres continuem parlant. Vosaltres sou de Girona, estimeu molt la vostra ciutat. Ahir explicàvem que Girona és una ciutat que enamora. Imagino que també a vosaltres us inspira. Quina part de la ciutat us inspira? A tu per les teves novel·les o pels els articles, per les teves cançons. Som del barri vell, tots sí. Dos. Els dos sou del barri vell. Sí. Ah, I de viure-hi i viure-ho. Sí. I de jugar-hi, perquè som d'una època que podíem encara sortir al carrer, viure al carrer, ens hi passàvem el dia. Jo amb 7 o 8 anys, primer a les Escolàpies i després a l'Institut Vell, a la preparatòria, anava a escola sol i sortia i jugàvem a saco, frontón, a les escales de la catedral, ah, sí. Jugàvem a futbol, a la plaça dels Apòstols, que ara estaria prohibidíssim. Clar, només... dic, no us deien no, res, ara ens detindrien només d'arribar-hi, no? Per aquella època, i jugàvem, i quan acabàvem anàvem amb les pilotes que em les engreixessin amb pixaner de porc a les carnisseries de les ballesteries. Vull dir que hi érem tot el dia i, per tant, ens ha d'inspirar per força. Sí, sí, i per comptes de comprar-te unes xutxeries, passades per les ballesteries a Cala Pepita, compraves un cucurutxo de cigrons que m'ha costat anys tornar a retrobar alguns de tan bons, però hi ha un lloc de Barcelona que també els fan molt bons. Ah, sí? Bons. Algun dia us explicaré. I hi ha algun racó especial que, quan teniu temps, aneu allà, no sé, a buscar inspiració o a sentir el silenci, si és que aquí al casc antic en algun moment hi ha de silenci? Home, jo el que recomano, més que res, perquè és una mica més desconegut, tot Girona s'ha posat molt de moda, tot el barri vell, jo recomano molt sortir a Sant Daniel, que és, diguem, aquesta vall magnífica que entra dintre de la ciutat vella, i recomano sortir a fora, anar al monestir benedictí, que a més hi ha unes monges simpatiquíssimes, i després sortir i entrar pausadament a Girona per la vora del riu i aleshores enfilar-se pels banys àrabs i a la catedral. Va dient que sí els àrabs. El Rafel, de fet, ell vivia al camí de Sant Daniel. Sí. O sigui que és normal que defensis aquest espai, que a més és on anàvem de petitets a fer les excursions a les fonts, a Font del Lleó, etcètera, sí. Tots aquells recorreguts. I de sobte semblava que érem a la selva i érem aquí al mig, no? Sí. Jo sóc més d'aquesta banda d'aquí, i jo el que recomanaria és perdre's per Girona. Perdre's. O sigui, els gironins no hem tingut mai un equip esportiu allò que destaqui, saps? Perquè penso que ja hem fet prou esport, pujant les escales de la Llebre, pujant les escales del seminari, pujant les escales de la catedral, amb uns edificis que eren antics i estrets, escales, i no podien tenir ascensor. Per tant, pujàvem escales per anar a casa. Nosaltres vivíem a dalt de tot. Jo crec que has de suar i t'has de cansar una mica per aquesta Girona laberíntica i descobrir-t'ho als racons. A mi, però, hi ha un lloc que no és ben bé del barri vell que em commou encara, potser perquè vaig viure coses, no sé, iniciàtiques, per mi, d'alguna manera, i que ara, només d'arribar a Girona, he passat per allà per venir cap aquí, que és la Devesa. Per mi la Devesa té pes. Noto, allà em ressonen moltíssimes coses de mi. També era el lloc on ens portaven a casa a passejar i que juguéssim als Colombis. Una cosa que no sé si feies de petit, que era anar a russolar a les escales de la catedral, a baix, en aquelles... O sigui, nosaltres anàvem al russolador de pedra, sí. Que és la brana, a la part final de les escales de la catedral, el que ara
com en diríem d'això, un tobogan. Un tobogan. Quan no existia això, no hi havia parcs infantils, es creava, anàvem a russolar allà i la pedra està gastada dels milers de gironins que durant centenars d'anys jo crec que s'han tirat allà. I de gran dius que curtet que era el trajecte. Sí, però exacte, em semblava fantàstic i ara... És... També hem vist transformar-se aquesta ciutat d'una manera bestial. Sobretot en els últims 2 anys, m'han comentat, no? Sí, aquest però... augment del turisme... Això es nota molt. Ara, passejant per aquí, deies... Si això és, sembla impossible, des d'aquella mirada. El barri Vera era un barri deprimit, era un barri de gent humil, en general, amb carrers que jo no vaig conèixer fins que vaig ser un postadolescent, perquè estaven tapiats per ell d'enronar-se, alguns per aquí... Sí, alguns encara de l'època dels jueus... havien conservat, a més, el tancament i s'entrava per racons molt desconeguts. No? I ara, de sobte, veure-la, que està en boca de tot el món, que realment sembla... O sigui, és internacional, aquest barri, ara, ha fet una evolució que ningú es podia imaginar. Fem una cosa. Vosaltres coneixeu l'Oriol Soler? Potser una mica heu coincidit. Sí. Que passi l'Oriol Soler, que el tenim preparat, perquè ell fa una secció molt curiosa. Normalment la fa els dilluns amb el Màrius Serra, però avui la farà amb nosaltres dimecres i la volem comentar amb vosaltres, que és que... com és el títol de la frase? No el direm malament. No ets de Girona o de la població en siguem, si no has fet tal cosa, coneixes Girona, si no... Val, doncs anem a comentar-ho, aviam si és veritat i ho compliu, eh? Com a bons gironins, aviam. El primer jo crec que és molt clàssic, però m'agradaria que també ells ens en parlin. No? No ets de Girona si no has fet un petó al cul de la lleona. Tenim aquí la imatge que poden veure els espectadors. Això és molt clàssic. I per què es fa això, a veure? I és perillós. Bueno, ara ja han posat... A veure, una mort, no? Ja han posat un remei, eh? Han posat tot i que l'època de la meva infantesa no era tradició. No. Vull dir, es va començar... Està recuperat, això. Es va recuperar molt posteriorment. De fet, va haver-hi tot un moment en el que comencen a sortir les llegendes de Girona, no? Hi ha tota una feina del Vivó, etcètera, tota una sèrie de gens i escriptors, el Carles Vivó, que recuperen tradicions que potser havien anat quedant algunes adormides, altres no, i aquesta és una de les que es recupera, i de sobte... El cul de la lleona, que em sembla que no sé si li he fet un petó mai, eh? Tu potser l'has fet mai, eh? No, perquè és una tradició recuperada. Sí, que es diu que si fas el petó al cul de la lleona, llavors tornaràs o no marxaràs de Girona, no? Si en cas que haguessis de marxar, sempre tornes, no? De fet, de Girona es deia que tenia molt mala entrada i pitjor sortida. Ah, sí? També perquè era una ciutat, això, amb un racó del mapa, no? Perdedora, per tant, hi havia una certa sensació de grisor, de depressió. De gent dura, també. De gent dura, tancat. La gent no s'entrega a la primera. No. En general ho diuen dels catalans, això. Sí. Però els funcionaris... Veig que especialment dels gironins. Girona pels funcionaris era un destí de càstig, per exemple. Igual que Menorca, per exemple. I és així. Perquè, evidentment, estaves a una punta del mapa per traslladar-te, després ho tenies difícil, es parlava una altra llengua, segons com la gent era esquerpa, tenia fama de tancada... Fem una altra noix de Girona, si no has passat pel pont de ferro. El pont de l'Eiffel. És un dels punts més emblemàtics. Ho has de fer per força, perquè és que si no la ciutat queda aïllada a partir de per dos. Diguem. La bellesa de Girona amb els ponts i el riu també és un tema que dona per... Tot i que hi ha un punt més divertit, que és el d'en Gómez, que és el penúltim, perquè ara n'hi ha un de nou, que és molt corbat i que si et poses al mig tremola tot i fa una mica d'impressió. Jo havia viscut a les cases aquestes del riu i molt a prop del d'en Gómez. I abans el que presentaria que per anar a l'escola o travessava el de Sant Agustí o el de l'Eiffel, no? El del pont de ferro. Que sempre feien broma que era un trosset de Torre Eiffel que li havia sobrat. Sí. No? Deixeu-me entrar en la part més gastronòmica, ja que estem fent aquest berenar. Sí, encara no hem estrenat aquest film. Ja sé que parlar per televisió i menjar potser no queda gaire bé, però ara que parla l'Uri, aprofita, Rafel. Sí, aneu menjant, però de seguida us podré parlar. No ets de Girona, compta amb això, eh? Si no has provat un xuxo, si no has fet una xocolata a l'antiga, l'estem fent, si no has menjat unes braves al cònic, aquí em sembla que aquí hi ha una mica d'incapàncies, és a dir, que ja salt generacional, en Rafel... Tot el que dius és correcte, el cònic és més modern, però és veritat que quan es va obrir i es va generar un cert fenomen, i ara hi ha un cert orgull de l'exportació a Barcelona, també, A més, el cònic, però d'una generació, estava molt a prop de Can Vilaró, que era allà on hi havia les màquines de jugar, els bolins, el millor, tot això. Allà hi anava molt els teus clients. Exactament. Els teus clients dels concerts, no? Rafel.
Vinga, va, tasta. Però, és que des de... m'estan dient que tasti. Hi ha molta nata, és veritat. Però m'he deixat una teva. Un punt... aplaudiment pel Rafel, que s'ha atrevit a tastar en directe, que sí, i ara, clar, no vol quedar-se enrere el Gerard. A nivell gastronòmic, i ara que estan menjant, els deixo una mica fer el mos. Tema gastronòmic, també. Més recentment, no ets de Girona, sinó has fet un gelat al rocambolesc. Ah. Veus? L'heu fet, els dos, al rocambolesc? Amb els nets, sí. Amb els nets, tu també, eh? Amb els nets no, imagina que no en tens. Amb els nets encara no. Amb els nets, amb els nebots. Amb els nebots. Però sí que és cert que això, veus, ja serà un altre precedent incorporat de nou i que d'aquí un temps... que es convertirà en un clàssic. Doncs fem passar un dels propietaris d'aquest rocambolesc, el Jordi Roca. Benvingut. Ja pots seure a la nostra taula de berenar, Jordi. Aquí saludant. Petons, tu, el suís, t'agrada o no? No t'hem posat, però si vols després el tastes. No hi ha problema, perquè tu has vingut aquí a fer una petita presentació. Recordem, el Jordi Roca és molt conegut, és el pastisser del celler de Can Roca. A ell no li agrada que li diguin pastisser, li agrada que li diguin postrer, no? Expert en postres. També, perquè em considero un postrer i faig postres. El món del pastisser és molt més complicat, molt més complex, per tant, jo me'n considero per respecte, diguéssim. Molt bé. I a més hem de dir que és el millor pastisser del món del 2014. Vull dir que, escolta'm, aquest èxit el tens tu incorporat dins teu. Avui ens has portat aquí unes postres que fas al celler de Can Roca, no? Ens has portat dues versions que estan vinculades també al temps de flors, oi? Exactament. Explica'ns. Una és una que en diem acromatisme taronja, que la muntaré, que és una escena carmel molt delicada, que l'emplenem de flors, aquí tenim pensaments, sàlvia, làmium, violetes, tot de flors comestibles, que llavors farcim d'uns gelats, unes microboles de gelats fetes amb apercot, taronja, fruita de la passió, mango, fruites exòtiques i aquí, que tenen sempre un toc floral, i que omplim també molt de compte. Sí que té bona pinta, això, eh? Hem de dir que treballar en directe, quan molta gent està observant, i també les càmeres de televisió, no és fàcil, eh? Pobre, ara ens està fent aquesta versió del gelat. L'hem acabat d'omplir una crema de flor de taronger. Veus aquí un toc floral. Mira, cara. Mira, cara. Acabat. Aquesta és la versió que fas al celler de Can Roca, però tens una altra versió que fas al rocambolesc, a la gelateria de què parlàvem. Exactament, que és aquesta. I ara ens la faràs en directe. És un sorbet de fruita de la passió i mandarina, que acabem amb unes boles cruixents de fruita de la passió i xocolata blanca. Unes flors fetes amb marshmallows, que són aquelles nubes que coneixem, que són de flor d'aranger, toves. Estem tots aquí salivant. I un cristall d'alfàbrega. Aquest toc final, amb tons verds, en principi són postres de cromatisme taronja, però aquest toc verd, canviem de tonalitat. Més fresc, però una mica també, pensant en aquest món floral. Molt bé, té molt bona pinta. Vosaltres heu estat, imagino, els dos al celler de Can Roca i heu tastat les postres del Jordi, sí? I ara em sap greu no poder mencionar, perquè no recordo el nom, però sé, i com jo, molta gent de la que ja ha estat ja fa molts anys, cita sempre unes postres que fa amb unes textures blanques, que no sé què em deies, postre blanc o... Sí, cromatisme blanc. Això, cromatisme blanc. Cromatisme blanc, que era una cosa extraordinària i que molta gent encara ara diu, és que encara recordo... Allò, i això està molt bé quan et passa, no? Són sabors blancs, hi havia xocolata, cafè, fruita de passió, cardamom, espècies, que normalment són d'un color diferent del blanc, però partíem d'un destilat, amb el qual traiem el color i canviàvem el sabor, amb el qual despistàvem, jugàvem a despistar de... Tu recordaves aquell sabor, però no relacionar-lo amb el color, doncs estaves despistat. I una mica aquest joc. El Jordi és el que ho té més difícil, el celler de Can Roca, trobo, a més. Per què? Per què ho creus, això? Perquè els postres van al final. I la gent està plena. Has fet tot un recorregut, la primera sorpresa, el vi, saps? O sigui, són un equipàs. I crec que el seu valor és que quan arribes al final, tot i així, et sorprèn i saps destacar. Encara puguis créixer més. Encara vas més enllà. Ho havies pensat mai, tu, això, Jordi? No, cada dia. El meu repte és continuar amb la línia, que és altíssima, en Joan i en Josep, i continuar sorprenent-me del menú, no?
Però per mi el món de Hossa és més... ho pren com un joc, com un repte, saps? Ja has complert l'expectativa de menjar, d'omplir-te, de menjar bé, i tot el que queda després és joc. Amb la qual cosa, per mi, és diversió pura. Per això el resultat és tan creatiu, no? Entenc que pot ser per aquí, per això. Perquè això és bèstia, perquè el que has dit tu ja és bèstia. Ser l'últim, sí, diguem, ja, ja és complicat. Però ser l'últim, quan vens a darrere de Josep i de Joan, sí, diguem, ja és acollonant, no? És veritat. Jordi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Oriol, moltes gràcies a tu també. Marxes, però tornes a entrar després amb més propostes creatives, gastronòmiques, en aquest cas. Anem a veure com va l'Eduard, com avança. Eduard, com va això? Molt bé, donant-li els últims retocs. Donant els últims retocs. Sí? Sí. Bé, doncs, escolta'm, et deixem fer, no? Quina meravella. També molt cromàtic, eh? Molta varietat cromàtica en aquest gran ram de flors que ens estàs confeccionant en directe per divendres. Vosaltres sou de dolços? Perquè, clar, ara estem parlant de berenar, de postres, però potser no sou gaire de dolços. Sí, jo, quan érem feliços, arrenco amb 4 o 5 pàgines, tancat en una pastisseria tota una nit, i és un festival, i per tant, sí, molt. Jo el primer que faig quan arribo a una ciutat és normalment anar a mirar els aparadors de les pastisseries i els mercats, perquè són les dues coses que em donen la pauta, el mercat de les classes populars de la ciutat i els aparadors de les pastisseries de les classes mitjanes i les burgesies. I m'agrada anar allà, si estic a Damasc, anar a veure com surt amb un paquet de baklaves un avi amb un net, i m'imagino que és que el net ha provat no sé què, o que fa no sé quina cerimònia religiosa, o el que sigui, i em faig una idea. I ara que veig amb dolor les bombes, per exemple, sobre Síria, m'imagino, no és com molta gent que pensa que és destrucció sobre destrucció, m'imagino destrucció sobre aquell aparador ple de dolços, i penso que és molt més dramàtic, perquè automàticament penso en la gent que hi vaig conèixer i que hi vaig veure. No? Els mercats recullen la vida d'una ciutat, a mi també em passa sempre, sigui a Katmandú, sigui a Marrakeix, sigui a Tànger, sigui on vas, al mercat. Però jo vaig néixer o vaig viure molts anys envoltat de pastisseries. O sigui, tenia a Can Puig, a dos portes. De la que jo vaig somiar que em quedava tancat tota la nit, que era Can Puig. Després hi havia Can Faura, una mica més cap allà. Sí. Després travessaves el riu, o el pont de ferro, el pont de l'Eiffel, que dèiem, i tenies Can Castelló. Can Castelló, que l'he vist que corre per aquí, sí. O sigui que estàvem envoltats. I a més, els caps de setmana, els diumenges, que fèiem la sortida amb els pares, amb el cotxe, amb el 850, ens anàvem o a Castellfollit a buscar galetes, o a Santa Coloma a buscar galetes tries. Trias. O sigui que tot tenia aquest sentit de Camprodon, les birbes... Exactament, exactament. Sí, sí, sí que n'hi ha de galetes. De fet, després en parlarem de galetes, perquè encara ens queden molts més berenars per tastar. Fem una cosa, fem una pausa per la publicitat i tornem de seguida des d'aquí, des de la plaça del Vi de Girona, amb el Gerard i el Rafel. Ja podeu tastar els fluixos, ara sí, eh? Vinga, jo també, m'animo, ara que m'entreguen. Ara. Falten, ara sí, 5 minuts per les 6 de la tarda. Continuem fent un divendres des d'aquí de Girona. Estem coordinant els aplaudiments del públic que no acaben d'arribar, amb el Gerard Quintana, el Rafel Nadal, l'Oriol Soler i un convidat nou. Sí, vaig portant gent del món de la gastronomia i Girona, eh? En aquest cas, saludem el Julià Castelló. Julià, benvingut. És un vell conegut d'ells dos, perquè, clar, com a ciutadà de Girona i persona implicada en la gastronomia, ells dos ja han vist que no es deixen res per... Quintana, durant la pausa de publicitat, s'ha pres ja la meitat o sencer, Gerard? Em queda un quart. Ensenya'l del suït. Va, escolta, què hauria fet tothom? Què hauries fet? A veure, és que, clar, el tema és aquest. Abans que parlem de xuxus, hem de donar les gràcies a la botiga que tenim aquí a la meva dreta, la botiga Art Girona, que és una botiga que es dedica al col·leccionisme, perquè ens ha cedit d'alguna manera aquest espai des d'on ara estem fent el directe i realment ha acceptat que ens instal·léssim tots aquí. Moltíssimes gràcies a tots. Fem un aplaudiment per la gent de la botiga. No sé si vosaltres heu fet col·leccionisme alguna vegada o heu entrat fins i tot a la botiga a comprar algun... Molt poc, però tinc alguna figura que podem comprar d'aquí que m'han regalat de Setmana Santa. Sí? Sí, sí. Molt bé, veus? Tot estalicat, eh? O sigui, forma part del meu paisatge. En aquestes voltes hi he passat tantes hores, era un lloc de trobada entre els amics. De fet, aquí darrere hi ha el carrer
no del teatre, que nosaltres anèiem al carrer dels Torrats, i era un punt de trobada inevitable. I fèiem hores, fins i tot hi ha alguna cançó que parla d'aquest lloc, com Senyals de fum, ai, perdó, Flors de fum, una cançó que es deia Flors de fum, i parla d'aquest racó i d'aquest moment de trobar-nos, no? Sí, per Dalí el centre del món era l'estació de Perpinyà, sí. Pel món Sopa de Cabra, estem gairebé al centre. Exacte. Hauríem d'anar a aquest carrer d'allà, que arrenca d'allà darrere, però gairebé hi som. Sí. Vale, doncs anem a parlar de xuxus, mira, perquè és un altre berenar. Jo t'he de dir que és el meu dolç preferit, per tant estic en un moment d'èxtasi contingut. En Julià, resulta que ell és de la pastisseria Castelló, un dels establiments, si no el més, dels més antics de la gastronomia de Girona. La pastisseria, Julià, va tancar fa un parell d'anys. I resulta que tu vas dir, calla, em dedicaré a elaborar el xuxu de marca Can Castelló. Correcte. I poder-lo distribuir en diferents establiments. Exacte. De la ciutat. Crear una marca, crear un estil que és el xuxu de Girona i a presentar-lo, doncs, allà on el vulguin i que el tinguin i que el beguin, per tant sigui la gent de Girona com gent de fora. Explica'ns un moment la llegenda de l'origen del xuxu, perquè la gent que no la conegui, té una certa gràcia. La llegenda. Bueno, és una mica la controvèrsia que hi ha, però n'hi ha una que és l'oficial, no? Podem dir l'oficial, que amb la guerra del francès va marxar un pastisser francès, la guerra del francès, i es va establir aquí a Girona d'amagatotis. Aleshores es va amagar en una pastisseria. I mira per on va, i es va enamorar de la filla del pastisser. I amagat a dintre dels sacs de farina, entre els sacs de farina, li va vindre un estornut. I va fer xu! I dues vegades xu, va sortir el xu-xu. Aleshores el va descobrir el pare, en aquest cas, del pastisser, i li va dir, si tu et vols casar amb la meva filla, has de fer alguna cosa relacionada amb això. Si no, no pots fer-ho. I va sortir el xuxu. I a partir d'aquí, doncs, la llegenda ens la... Aquí està. I escolta'm una cosa. Ara estan veient els espectadors imatges de l'obrador. Com va això? És a dir, vosaltres treballeu amb els xuxus, els serviu a diferents establiments, dèiem, sí. però has fet creació nova. És a dir, d'aquí a poc li arribarà a les Illes, en el Gerard. Explica'ns els diferents gustos que heu creat. Aquí, com pots veure, hi ha xuxus que són d'un tamany més petit. Mm-hmm. Aquí també n'hi ha de grans. Perquè el xuxu més normal seria un tamany relativament així, sí, és més gran, pensava que està en una d'aquestes caixes, no? Aleshores es va fer una mida més petita perquè fos una mica més mangíbula, perquè, bueno, el que dèiem, doncs, abans es berenàvem diferent, ara es berena més, doncs, més de tastets, i es va fer aquesta mida més petita. Fent un pas més, es va anar a buscar un xuxu, doncs, amb una crema de xocolata. Uh-huh. Fent un pas més, hem fet un xuxu de poma, només poma, sense crema. Uh-huh. Xuxu de Girona, poma de Girona, el qual també li dona un valor afegit. I després, com a última novetat, estem preparant, o sigui, ja s'ha preparat, un xuxu salats. Aquests xuxus salats són amb un elaborador d'aquí a Girona, que és l'Anna Clos Pirineus, ell me'n fa una farsa, nosaltres coguem aquest producte, el venem congelat i acabat, especial per hostaleria, per càterings, i això està viatjat fora, està anant a Mallorca i així. I els de Mallorca, i aquí és on en Gerard, doncs, sap una mica de què va, que ho hem parlat abans, me van enviar una sobrassada de Mallorca, un formatge de Menorca, de Maó, sí. I després, doncs, una mel. I en aquí estan fent, doncs, unes... Gerard, si vols, pots tastar xuxus, eh? No tallis ni un pèl. Ho faré, eh? Estàvem... Sí? En aquesta ciutat, el xuxu era molt important. Sí, i a més, sí, el xuxu sí. Era especial i el xuxu era únic. Ja t'he dit abans, vull dir... Jo estava a la zona de l'epicentre del xuxu, com qui diu. Aleshores, hem passat molts anys orfes de xuxu. Jo havia deixat de menjar xuxu perquè no reconeixia el que em deien xuxus, no reconeixíem el que jo coneixia del xuxu. I ara mira, estàs content. El Julià, ja no tornem a ser orfes, ja tenim xuxus. I el Rafel, que a més en sap fer, de xuxus. Rafel, seria molt bé. Es veu que sí? Digues la veritat del que hi ha aquí darrere. Ell ho vol explicar. Això va ser que un dia va venir en Rafel a casa i vam estar fent un programa, recordo, i va dir, bueno, va, fem els xuxus. I al final dic, bueno, t'has de fer un xuxu. I, bueno... No. Jo intentar-ho vaig intentar. El que vaig fer va ser un desastre. Però estava bo, però va ser almenys, divertit. Els ingredients eren bons. Bon, els ingredients sí, no? Però és que el xuxu és molt difícil. El punt de cocció, la pasta... Tot. Tu t'emprenyava perquè trobar el punt de cocció... Eren sucedanis de xuxu durant molt temps. És molt difícil. Deixeu-me fer un apunt ja, com a badaloní que soc, que clar, a Badalona, el xuxu li diem torneni,
i és un clàssic, ja sé, per sé que hi ha una certa rivalitat històrica d'on ve l'origen, però en tot cas, a Badalona, d'un lloc que eren boníssims, quan anava la gent a comprar i deia, tornem-hi, tornem a menjar-ne un altre, i d'aquí va quedar el nom de tornem-hi. Per tant, queda dit que a Badalona... Em sembla que una neboda del Francesc va fer una excursió i es va aturar una estona a Badalona i portava un plec de xuxos i... És a dir, que l'origen és a Girona, sempre, no? Queda clar, sempre. Digue, aprofito, mira, no ets de Girona, si no... Tema gastronòmic, no el deixem, parlant de menjar. Si no dius en menjut, per exemple, o sí, en pentinut, o en posut, en pensut, i si no sents la fred... Vosaltres sentiu la fred? Evidentment, la fred. Sí. La fred en femení. La fred, sí. Per exemple, no fem soroll, sinó que fem fressa. Fem fressa, sí. Alguns, sí. Ara és més polèmic. Fins ara, normalment, no anem a buscar bolets, sinó que els cacem. Sí. Encara baixem a Girona des de Barcelona, sí, que tothom diu, home, si aneu cap al nord... Home, jo dic, no. Que ve de baixada, és molt baixada, fàcil, sí, és còmode. En canvi, anem amb tren. Tornar a treballar per mi a Barcelona fa pujada, i per tant jo pujo a Barcelona des de Girona. Des del tren, diguem trenc. Trenc, amb la C. I aquest vull que em digueu si és veritat. No ets de Girona si no has ramblejat un diumenge. Aquest concepte de ramblejar, això aquí també és molt freqüent, o també va per generacions? A la meva quinta, totalment. La nostra, o sigui, també. Ramblejaves... A la nostra també. Vigilant que no et veiés el mamut, que era un capellà dels maristes que feia 120 quilos, que feia unes classes de matemàtiques que duraven 6 hores, que a tota la gent que veia ramblejar, l'endemà, només d'arribar a classe, Fulanito, salga la pizarra. I ja havia rebut per tot l'any. Si és que ramblejar a casa... Jo encara com que era un noi, però la meva germana era allò de... Què, rambla amunt, rambla avall? Seràs més vista que el TVO. Saps què vull dir? Com que t'estàs exposant aquí. Tots som molt, hem sigut molt discrets. Fins i tot el públic gironí es diu que és un públic d'aplaudiment curt. O sigui, no es desborda. I tu, quan actues aquí... Intenta no ser l'últim que es queda aplaudint sol, saps? Perquè tothom se'l mira, també. Som molt conscients els uns dels altres. Però quan actuo aquí ja no ho noto, eh? Vull dir, l'aplaudiment és desbordat. Si el públic del Camp Nou ja diuen que és fred o molt especial, el públic gironí, efectivament, és Camp Nou elevat a unes quantes potències. És exigent. Per cert, em deixava un no ets si no. Aviam. No ets de Girona si no has llegit un llibre d'en Rafael Nadal o has anat a un concert de Sopa de Cabra. Veus? Aviam, ho heu fet, respectivament. Has anat a un concert de Sopa de Cabra, tu? Sí, i he fet una cosa. Venint avui, he vingut escoltant Cercles, que recomano a tothom que vingui aquests dies a Temps de Flors, que els que vinguin amb cotxe, que ho facin, que se'l posin al cotxe, perquè és un disc fantàstic, amb unes lletres que s'han d'escoltar, que em sembla que són d'en Gerard, que són magnífiques. I a més he de dir que t'estic fent una usurpació, perquè jo sempre havia pensat que si mai es feia una pel·lícula de quan érem feliços, de Girona, d'això que dèiem abans, de jugar a futbol o saco enmig del romànic i del barri vell, sempre m'havia imaginat això, aquestes escenes, amb música del contracte del dibuixant del Michael Nyman. Després de sentir Cercles, hi ha una cançó que em sembla que es diu L'auca del temps, que no sé per què té un punt d'italià o de grec, té un punt de mediterrani, una contenció tot de cop, que vas esperant que es deixi anar i no ho acaba de fer, però va reprenguent i et dona prou satisfacció, que ara m'imagino sempre l'arrencada del llibre escoltant la teva música i les teves paraules, perquè trobo que s'hi diuen fantàsticament. Escolta'm, quina promo més sensacional que t'acabes de fer. Però ara li has tornat, vull dir, tu has llegit algun llibre del Rafael? Jo he llegit tots els seus llibres. El darrer, fins i tot abans que sortís. El tinc en una edició, preedició, no?, encara. I, de fet, quan érem feliços, va ser un llibre que va ser un impacte a casa. El vam llegir tots. Jo, després la meva mare, la meva germana, tots els nebots... O sigui, va ser transgeneracional. I a mi això em va cridar l'atenció. Mai havíem compartit un llibre, tota la família, les 3-4 generacions que podem ser, i aquest va ser. I a partir d'aquí ens vam enganxar amb el xampany i ara amb els Palmisano, i esperant el que ve, que serà fantàstic. Quina il·lusió que fa que ho diguis. Fem una cosa, acomiadem a l'Oriol, perquè em sembla que tens encara preparats més berenars. Més cosetes gastronòmiques. Molt bé, moltes gràcies. I al Julià també, per haver-nos acompanyat, els dos. Ja podeu anar marxant, els dos. Moltes gràcies. Gerard, ara que deies, parlaves del llibre... Mira, ja l'agafa, ja l'agafa. Vinga, endavant els xuxos. Alegria, no, doncs està molt bé, perquè sí que hi ha gent que es pensa que no són de veritat. Clar, doncs això demostra que són de veritat i que els estem tastant en directe. Jo no, que estic presentant i quan em quedi una miqueta de sucre aquí, ja veuràs després la gràcia, que sortirem a l'APM i ja veuràs. Tens raó, tens raó. Ja t'ho dic. Ara que esteu... els dos, de la que t'he fet amb el menjar, la maledicció dels Palisano, Rafel,
És el teu últim llibre, tu has fet una punada, Gerard, que ja s'ha traduït a 4 idiomes, em sembla que pel cinquè ja s'està preparant la traducció de l'anglès. A 11. A 11 ja? S'està traduint a 11, sí. Ah, val, d'acord, sí, sí, que la cosa va molt bé, no? Aquesta exportació internacional. I a més, els grossos, el francès, l'italià, l'anglès, l'alemany, noruec, suec, finlandès, txec... Déu-n'hi-do. Està molt bé. Mm. I el... digues, Gerard. Al llarg de la vida llegeixes molts llibres, si és que t'agrada la lectura. N'hi ha alguns que es tornen amb el temps invisibles, que algú te'ls recorda de sobte i dius «Ah, sí, aquell llibre que anava d'això». Però n'hi ha alguns que es queden a la memòria. I La maledicció dels Palmisano, a mi, és un d'aquells llibres perennes, no? Ja ho vaig dir en un comentari. O sigui, d'alguna forma tracta la condició humana i alguna cosa tan propera nostra, de la qual no n'hem sabut res, tampoc vull desvetllar la trama del llibre, que el portes sempre amb tu, eh? És un llibre que tens sempre present. I això em colpeix. Va fer una frase que vam posar en una faixa, perquè era una frase preciosa en aquest sentit, de la permanència del llibre, que em va fer un especial... És una història per sempre, per sempre. La podran llegir d'aquí 500 anys i seguiran aprenent coses de nosaltres. També, Déu-n'hi-do, eh? Com esteu? M'estic lluant l'una a l'altra. Parlem, hem parlat dels projectes professionals del Rafael, ara parlem dels teus, perquè l'any passat vas fer aquí a Girona un concert, per sorpresa, amb un terrat, va ser espectacular per anunciar la teva gira. Aquest any tornes a iniciar una gira de 10 concerts i faràs... Has fet, de fet, la setmana passada, si no m'equivoco, a Lleida, un altre concert sorpresa. Estem veient imatges del concert aquest que vas fer a la Terrassa. Com anirà aquesta gira? Què ens espera si anem a veure't els concerts, Gerard? Cançons seran de Sopa de Cabra i de Cercles. Sí, com t'ho diria, cada vegada més, amb el temps, amb els anys... O sigui, de jove tens el mite que als 30 anys estàs acabat. I em pensava, i més fent rock and roll. O sigui, als 30 i pico ja és millor ser un cadàver maco, allò que deien, no? Que no anar-te rovellant. Però de sobte veus el plus del temps, no? La capacitat de d'alguna forma de ser molt més subtil, de posar l'energia adequada en les coses, de no ser excessiu, no, també? I amb això, amb la gira d'aquests 10 concerts, que segurament hi haurà un petit extra, que serà una petita gira que anunciarem aviat, molt concreta, per celebrar els 30 anys, que també fem aquest any, doncs aquests concerts, cada un és un tresor, per dir-ho d'alguna manera, no? I el tractes així. El públic que ve cada concert, que tingui també aquesta sensació d'emportar-se una emoció, una plenitud que pugui tenir sempre present. Evidentment, triar les cançons que has fet al llarg de 30 anys i amb un repertori que la gent s'ha fet molt seu, no és fàcil. Què deixes fora, què introdueixes? Els tres primers concerts que hem fet al Liceu, a Mallorca, a l'Auditorium i que vam fer a l'Auditori de Girona, eren més expressament per mostrar tot el disc d'una forma sencera i recuperar algunes cançons d'abans. Ara és una altra cosa. I la veritat és que crec que hem après el nostre ofici d'una manera que gaudim molt i gaudeix la gent, cosa que potser en un passat era tot com més atropellat, era més... També la joventut ho té, això, sí, eh? Sí, sí. Jo no ho sé dir perquè no sé teoritzar la música, eh? Però el que diu és molt veritat en el sentit de que... I això dels 30 anys, que segurament jo ho entenc i és veritat, ho pots teoritzar, però el grau de maduresa que tenen ara fa que tu no saps per què, però que hi ha unes coses que et provoquen unes sensacions collonudes i no acabes de saber què et dona el plaer i acabes deduint que és aquesta subtilesa que hi ha darrere. El Rafael també s'ha esperat anys a escriure novel·les. Que la maduresa us senta bé. Escolteu, aviam si us senten tan bé les galetes que ara ens ensenyaran. Que entri l'Oriol Soler amb la nova convidada a explicar-nos una altra proposta de berenar. Oriol, vinga, explica. Mira, ens acompanya la Neus Panella, que ella és cofundadora amb dues sòcies més de la botiga La Tieta Galeta. Sí. Neus, això, en un viatge a França, vas veure una botiga, vas dir, calla, això ho he de portar jo, ho he de fer aquí a Catalunya, ho porto a Girona, i és una botiga que recull diferents galetes dels països catalans. Exacte, vol ser un recull de les diferents galetes que fem aquí als països catalans,
que com podeu veure hi ha una tradició ben àmplia i potser no sempre li fem el cas que es mereix la galeta, un producte que mengem cada dia pràcticament. Mira, fixeu-vos ara, podeu veure des de casa un mapa que hem fet una mica Països Catalans amb algunes de les que teniu vosaltres, en teniu moltes més, però sí. algunes de les que teniu, aquí ho veiem, tenim la rosquilla de Figueres, els coquets de Titaigües, els arrugats de Tàrrega, les Marilins de l'Espluga de Francolí, el carquinyol de maduixa de Menorca... Per exemple. Carquinyol, no carquinyol, carquinyol, exacte. Aquí hi ha un tema que és que a mi m'ha cridat l'atenció, els arrugats, perquè vam tenir el Carles Capdevila, col·laborador del programa, que ens va explicar la història dels arrugats, i això tu que heu fet, portar-ho cap aquí, que la gent en pugui disposar. Com una de les cinquantena galetes que tenim aquí, també tenim els arrugats de Tàrrega, que té una història molt maca al darrere, perquè l'arrugat va sorgir, diguéssim, d'un error. El Lluís, que era un treballador de Tàrrega, de l'associació Alba, volia fer neula, però no se n'en sortia. I, clar, quan s'equivocava, com molts fem amb un paper, agafem, arruguem i llancem. Però, clar, al llançar, no, la gent de l'obrador aprofitava i se'l anava menjant, fins que li van dir, ei, que això que fas està molt bo. I d'aquí van aparèixer els arrugats. Bé, estem veient imatges de la vostra botiga. Una altra història, per exemple, què passa amb les Marilins de l'Espluga de Francolí? Quina història hi ha al darrere? Les Marilins també té una història molt maca. Perquè... Seria el clàssic ventall, perquè ens situem. Exacte, és el clàssic ventall, però sí que porta escrit el nom de Marilyn, que és el que el fa diferent. I és perquè el senyor Cobo, que és el creador de la Marilyn, li volia fer un homenatge a la seva futura dona i li volia crear una galeta, i va pensar aquesta galeta, i li volia posar el seu nom, que seria Maria. Però clar, en aquell temps no coneixíem tant la galeta Maria, si bé ara sí que la coneixem, i se'n va adonar que és que la galeta Maria ja existia. I va dir, coi, com ho faig? I va voler-li fer l'homenatge, posar-li el nom de la dona que es portava en aquell moment com a dona guapa, que era la Marilyn Monroe. Molt bé, abans d'acabar, deixa'm que digui que, aprofitant que som en temps de flors, i que som a Girona, aquí hi ha una cookie gegant de poma de Girona. Exacte, poma de Girona. Sí, és una de les galetes que tenim. Tenim una neula en forma de flor, sí. Estil la basta dels arrugats. Que seria l'arrugat, però per temps de flors i per Sant Jordi la fem en forma de flor. I per últim una neula amb flors a dins. Exacte, és aquesta que tenim, que aquí són aquestes d'aquí. Sí, que aquest dissabte a la botiga en farem en directe. Molt bé, doncs agraïm a la Neus que ens hagi portat aquesta varietat de dolços típics d'aquí, de Països Catalans, portats en aquest cas a Girona. Molt bé, un aplaudiment, Gerard. Si vols també tastar, endavant, endavant. Jo, ensenyant les fotos que finalment hem anat recopilant d'aquesta setmana de Girona. T'he de dir que hem fet rècord de la temporada, sí? És a dir, Girona ha superat, més que doblat, l'anterior població de la que la gent ens ha enviat fotos. Per tant, es reconeix realment aquesta grapa que té actualment a Girona. 265 n'hem rebut. Jo he intentat triar-ne 9 que m'han agradat. Aquesta primera la teniu, la veieu, d'en Joan Soldevila, a les Cases de l'Unyà, una imatge clàssica d'aquí de Girona. La segona imatge, ho hem vist aquests dies preparant el temps de flor de dilluns a l'Espartac, ensenyant-nos com es preparava, les escales de la catedral guarnides amb flors. Una altra imatge, dins del temps de flors, Marietes, mireu quina preciositat d'imatge. Una altra imatge, encara sense deixar el temps de flor, un racó concret de la ciutat, flors i paraigües, molt, molt bonica. Una altra imatge, un vestidor floral, podríem titular-ho així. Aquí veieu els texans amb les flors. Que original, aquesta. Sí, molt maca, ens l'enviava l'Antonio Cruz. Una altra, la veiem aquí, el drac fet de flors espectacular d'en Joan Díaz, de Barcelona. Girona, la següent, emmarcada des del Pont de Ferro. És que, clar, Girona és una ciutat molt fotogènica i no s'acabava mai, era molt difícil fer una tria. La penúltima, els banys àrabs, també va ser l'Espartac per veure com es preparaven, en aquest cas acabat i hem visitat l'Esther Ezquerra, ens l'envia, els banys àrabs. I per última, jo em quedo amb aquesta última, la lluna il·luminant la catedral i Sant Fèlix, una imatge per demostrar que Girona no només de dia és preciosa, sinó de nit. Hem de dir per això que la majoria de fotos que hem rebut era del Girona Temps de Flors de l'edició anterior, de l'any passat, que quedi clar. Gent que té fotos de Girona. Quina és la guanyadora? Mira, la imatge guanyadora, la foto que entra en el sorteig i ha guanyat per sorteig, s'emporta aquest premi aquest cap de setmana al Vilar Rural d'Arnes, a la Terra Alta, se l'emporta en Martí Guixeres, de Girona. Molt bé! Un fort aplaudiment per Martí. Neus, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies a tu també per aquestes explicacions. I ja podeu anar tirant. I nosaltres ens aixecarem, nois, i anirem cap allà, recuperarem l'Eduard per veure com ha quedat aquesta composició floral que ens ha fet. Ens col·loquem per aquí, si voleu posar-vos per allà, nois. Aviam. Ara, no sé si et tapa i no se't veu gaire bé. Vine cap aquí. És grandet, és grandet. Com ha quedat això? Què ens defineix una miqueta què has treballat i què has fet? Bueno, amb una base d'estructura d'un plàstic moldejable, que avui, per exemple, aquest tipus de plàstic que treballem
podria ser un dels plàstics que porten a Joc de Trons, que són les carcasses que es fan artificials de Joc de Trons. Nosaltres l'hem adaptat i hem fet... Sí, has vinculat aquí per... també Joc de Trons, amb Temps de Flors, amb Girona, ja... Una tècnica. I després hi hem fet, com amb un bon gelat, un sirop, però fet de fil. El tèxtil també ens dona també la sensació de caiguda, del gelat que es desfà, la dolçor que pot tenir un ram. Toca, el gran necessita tocat. Aquestes flors no es mengen. Està punt. Sí, és que ve de gust. Mantega que xalarà. No, és cera, és parafina, tenyida, i ojalà fos de xocolata, que seria un molt bon punt, però no són comestibles. No. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per preparar-nos això en aquest límit de temps que tenies per fer aquest centre. Bueno, I és que soc molt poc manetes. Pensa que és el millor de l'estat espanyol. Molts anys practicant i estudiant art floral. I, bueno, aquest any hem pogut fer aquest ram, érem diferent de flor, però avui l'he pogut adaptar a Girona i el bon berenar que heu fet. Moltíssimes gràcies, Eduard. Gràcies també al Gerard Quintana, que avui ens ha acompanyat. Gràcies. Al Rafael Nadal, que també. I ara és moment de dir als espectadors de divendres on anirem la setmana que ve. I la setmana que ve serem a... Lleida. A partir de dimarts vinent serem a la plaça Sant Joan de Lleida per parlar, entre d'altres coses, de l'Aplec del Cargol, que cada any acull més de 100 colles, uns 12.500 penyistes, i s'arriben a menjar fins a 12 tones de cargols. Una setmana molt cargolaire que amenitzarem, com no podia ser d'una altra manera, amb la música del Garrotín, un tipus de cançó improvisada pròpia de les terres de Ponent. Gerard, això del Garrotín a tu et sona? Molt, em sona molt. I és interessant, la història del Garrotín. Doncs mira, la setmana que ve ho descobrirem. Jo, si s'ha de menjar, s'ha de provar cargols, m'apunto. Ja ho imagino, mare de Déu. Ja li diré a l'Espartac. Helena, ja ho veus, aquí hem fet un bon berenar. El Gerard Quintana s'ho menja tot. I la setmana que ve, potser, escolta'm, també ve a Lleida a tastar cargols. Escolta, mira, nosaltres també som cargolaires i ens agraden molt els xuxos. Mentre vosaltres anàveu berenant, nosaltres anàvem aquí salivant, i com que hem sabut que el Rafa Nadal sap fer xuxos, digue-li que quan vingui aquí a la taula de qualitat que ens emporti algun fet per ell, també. Moltes gràcies, Anna Boada. I molts records a tots. Des d'aquí, des de Girona, fantàstiques les fotografies que també ens heu ensenyat. Bona tarda també aquí al Sergi Picazo, a la Marina Llançana, a la Deixa Arte, a Josep Maria Martí Rigau i al Tian Riba. Bona tarda. En Josep Maria Martí Rigau, que avui ens porta aquest llibre, L'escó invisible, explica molts dels secrets, moltes històries desconegudes del Parlament dels últims 36 anys. Entre d'altres, per exemple, el secret de l'escó que ocupava Jordi Pujol al Parlament. Quin és aquest secret? Què li passa en aquella butaca on Josep Maria Martí Rigau s'hi ha assegut? Després de la publicitat us ho expliquem. Fins ara. Us convido a mirar aquestes imatges, són de l'interior del Parlament de Catalunya. Voldríem veure, com us deia, l'escó, efectivament, on seia Jordi Pujol. Hi ha una història darrere d'aquest escó, o més ben dit, el que és el seient d'aquesta butaca on hi seia històricament Jordi Pujol. Diuen, hi ha una llegenda que diu, que les molles són especials. Ho explica aquest llibre, entre molts altres secrets de la història dels 36 anys del Parlament de Catalunya. En l'escó invisible, Josep Maria Martí Rigau, que avui ens acompanya a la taula, al costat també del Sergi Picazo, la Marina Llançana, la Deitxe Arte i el Tian Riba. I... tornant a l'escó, veiem que Jordi Pujol seu, es torna a aixecar, seu... Què li passa a aquest escó, aquesta llegenda? D'on surt, Josep Maria? Què li passava? Què li passava? Perquè en aquests moments m'hi he assegut, també, quan no hi ha ple,
i està baixa, baixa. Baixa com els altres. Com els altres. Per tant, això era durant una època. Durant una època hi havia una llegenda que jo, en un moment determinat, un dia allò amb un ple, una aturada, doncs vaig voler-ho comprovar. Hi havia una llegenda que deien que quan s'asseia Jordi Pujol, doncs mai estava per sota dels seus consellers, per exemple. Bé, no baixaven. Les molles aquelles sembla que baixaven poc. És a dir, aquí com ens anem pujant i baixant en funció de l'alçada que desitgem, en funció de les nostres cames, i aquí no hi ha trampa. No. Però sí que hi ha trampa. Però sí que hi ha trampa, vull dir que cadascú... Si jo faig així... Tots ara, si baixéssim la cadira, doncs exacte. Però vull dir que... Però el de Pujol estava sempre així. Sempre. No baixava mai. Són de fusta, les vegades són de fusta, les que també... I el que dona comoditat era, com a tots els sofàs i els sillons, són les molles. Doncs aquelles molles jo m'hi vaig seure i era incòmode perquè no baixaven. I mira que em vaig esforçar i no baixaven. Era una llegenda però que em va semblar que tenia raó. Aquest és el lloc on després s'ha assegut Artur Mas, però no José Montilla, no? No, va canviar de costat. Que es va canviar de costat, ni ara Carles Puigdemont, que també està canviat de costat. Sí. Però quan seia Artur Mas ja baixava. Sí. Ja li van fer baixar, van dir que no era tan important, potser. És que quan hi va haver els tripartits... O van fer obres. No, van fer obres. La Marina ho pot explicar bé. I van treure les molles miraculoses. Quan va passar la presidència del Parlament, va passar de Rigol a Ernest Benach. Ernest Benach va coincidir amb el primer any del tripartit que el Consell Executiu estava format per més consellers que el govern del Pujol anterior. I com tots els espectadors saben, els consellers seuen a la primera fila dels bancs, és el Consell Executiu, tant si són diputats com si no, la primera fila l'ocupen els consellers. A l'haver-hi més consellers, els serveis del Parlament van haver de treure la primera fila i en el mateix espai posar-hi escons una miqueta més estrets. Com el Camp Nou. De manera que van canviar el tapissat, van canviar, mantenint l'estil original, però es van encabir més escons a la primera línia. Llavors algú va decidir que Pasqual Maragall ja es podia enfonsar. A l'escom, refereixo. No, simplement eren tots molt d'altra banda. Maragall estava d'altra banda. Sí, sí, i Montilla també. De tota manera, llavors, per tant, el que van guanyar és van perdre espai. Van perdre espai i estaven més incòmodes en les butaques. Una mica més estrets. Una mica més estrets. Com en un avió low cost. Sí, el que fa estar... És que, de fet, el Parlament és com un avió low cost, perquè és superestret, super... petit, nosaltres a la tele el veiem i tal, i sembla un palau gran i tal, però l'hemicicle és molt petit i fins i tot m'atreviria a dir una mica rudimentari, perquè no hi ha espai quan un conseller o un parlamentari ha de sortir, s'han d'aixecar la resta, la taula, és allò que poses, la treus i tal, amb tota dificultat. És un espai molt petit, molt petit. L'Ernest Benach, que ara la Marina deia que va fer obres a la primera fila, l'Ernest Benach tenia un projecte, quan era president del Parlament, de fer un hemicicle nou. A l'època de les vaques grasses. Va venir la crisi i allò es va quedar en un calaix i, per tant, es continua amb aquest Parlament vell. Per tant, és per això que a vegades veiem que hi ha diputats que són més puntuals que d'altres i són majoritàriament els que seuen al mig? Al mig. Potser perquè no haver-se d'aixecar... Tota la fila. Hi ha tarannàs, també. Per exemple, Oriol Junqueras és una persona que sempre va... Quan ha anat a tenir una intervenció destacada, això en el llibre ho explico també, 10 minuts abans així, va sol, seu en el seu escó. El que sigui, ara com a vicepresident, també, seu. I està concentrant-se. Aquesta imatge jo la tinc molt present, la del veure'l amb ella abans que comenci. És una rigorositat extraordinària, perquè si ha de parlar 17 minuts que li queden de temps o 23, es clava. Però és normal això també, perquè ve d'un espai de treball que pot ser el seu despatx, que poden ser els passadissos del Parlament, que estan els periodistes que fan Parlament com vosaltres, que busqueu unes declaracions, i allà arriba a una zona més de laboratori, on ell ha de fer un Parlament i s'ha de concentrar. Sí, sí, alguns ho fan. L'exemple paradigmàtic seria en aquests moments Oriol Junqueras, que va, es concentra, està sol, no parla amb ningú, no atén el telèfon i llavors després intervé. Cadascú té el seu estil en el tema. Explica'ns per què has volgut escriure aquest llibre, L'escó invisible, Josep Maria. Va acabar la meva relació laboral amb TV3. Això va ser el desembre. Va ser el desembre, per una qüestió d'edat. No et volem deixar de veure, però, eh? Ens farà molta il·lusió que continuïs venint aquí a explicar-nos històries polítiques i també gràcies al teu bagatge, que poden enriquir molt les nostres taules. I a mi tornar. Però, realment, mira, jo vaig estar 15 anys, pràcticament, presentant i dirigint un programa Parlament, no? I aleshores aquest programa l'ha substituït a un programa que es diu Acció Política, Agustí Esteve, és el director presentador, i en el primer programa d'Acció Política em va convidar, vam anar al Teatre Grec de Montjuïc, i l'Àgora, la democràcia, i allà vam fer allò com un traspassament de poders i de funcions.
I recordo que a mitja conversa, molt fluida, em va dir, escolta, ara tindràs temps lliure, perquè no fas un llibre? Doncs en aquell moment, això va ser el desembre, va ser el primer moment que vaig dir, home, no sé, m'ho vaig quedar així, a més tan vall, i exactament després de la investidura de Carles Puigdemont, recordant, aquells dies ja anava recordant per Nadal la quantitat d'històries, anècdotes, temes polítics també, els de rècords, passadissos, xiu-xiuejos, tot el que vulgui, marros sentimentals, tantes coses que han passat en aquell parlament. De tot en parlarem. Marros sentimentals. Una cosa interessant. Des que es havia d'escriure. Una de les anècdotes, has estat els últims 15 anys al Parlament, però ja l'havies visitat al començament, i una de les coses que explica el Josep Maria té relació amb un conegut uròleg, Antoni Puigvert. De la família Puigvert. Família Puigvert, catalanista, però que a mi m'ha fet gràcia perquè expliques que, com a uròleg, va tractar una personalitat que tenia poc a veure amb el catalanisme, una personalitat que tenia, a més a més, unes característiques més o menys conegudes, no? Un dictador, no? Un dictador sanguinari. Sí, no ho deia ara per la qüestió de dictador, ho deia un altre... El general Franco, el va tractar. El va tractar, sí. I després hi ha la famosa Fundació Puigvert, aquí a Barcelona, d'urologia i tal, però el doctor Puigvert era catalanista, el que passa és que el Franco el va aprofitar perquè era un bon uròleg, i va ser diputat per Lleida, per Esquerra Republicana. I va coincidir amb un altre gran savi que es va presentar per Convergència, província de Lleida també, que era Joan Oró. I tant. Una persona clau integrada en els projectes Apolo, a la NASA, amb el tema del pas de l'home de la Terra a la Lluna. O sigui que aquest Parlament ha tingut diputats molt il·lustres. Molt il·lustres. Parles de tres etapes en el Parlament de Catalunya durant tots aquests anys. Sí. Aquest primer període en què expliques que tot era com molt més familiar, casolà, dius fins i tot, i que ens ha sorprès l'anècdota de que hi havia algun diputat que fins i tot feia trucar alguna telefonista a casa els dijous perquè ja podien llançar l'arròs, posar l'arròs a l'aigua. L'aigua a l'arròs. Sí, perquè ja ell ja anava cap a casa, en aquells 20 minutets. Un només, eh? Un i alguna vegada, però és veritat, m'ho havien explicat confidencialment, i era, no diré el nom, però diré que era del PSUC. Del PSUC, si ho expliques en el llibre. Era el PSUC. Truca a casa que tirin l'aigua. Sí, ei, el nom de la telefonista, ja pots trucar. Ja pots posar l'aigua, sí. I llavors el càlcul, ell vivia, em sembla que per Sant Andreu, i el càlcul, els 25 minuts aquells, era l'aigua de l'arròs. Que no quedi covat l'arròs. Atenció, per això, una cosa. En aquesta primera etapa, que deies, hi ha molta anècdota i era molt casolà, però amb molta astúcia es van anar colant estructures d'estat que són bàsiques pels posteriors moments. Mira, aquesta casa, els Mossos d'Esquadra, la normalització lingüística, l'ensenyament, la sanitat... Sí, sí, casolà i tot el que vulguis, una sabata i una espardenya, que es deia llavors. Però es van anar colant coses molt importants, estructures d'estat. De fet, Jordi Pujol, ja aquell 22 d'abril de l'any 80, diu, si vostès em voten, votaran un determini, el de construir un país, i per aquí va començar tot això que ara estaves explicant, no? Segona etapa, el tripartit. Sí. Com la definiries, aquesta segona etapa? Se l'ha definit de moltes maneres. El que és cert és que comença a entrar, més que la valoració política, i on entrarem el que sigui el Dragon Khan, etcètera, comença la política de pacte, de coalició, perquè realment eren molts partits, per això va haver-hi problemes, no hi havia cultura. Mira l'estat espanyol, ara els problemes que hi ha per harmonitzar. Aquí a Catalunya portem uns anys d'avançament en aquest tema, no? I aleshores és interessant perquè entra també gent que no eren allò els polítics de sempre, els que ja venien de la transició, de la lluita antifranquista, no, entra una fornada nova. Per exemple, a Maragall hi ha una plataforma que li dona suport als Ciutadans pel Canvi. No eren gent política, no eren gent que venia del món de la política o s'havia dedicat, venien de diferents àmbits. O sigui, comença a entrar... Però Esquerra mateix aporta gent que no venien de les diferents famílies polítiques, diguem-ne. Pràcticament tots els partits. És la primera gran renovació. I ara tot això ens sembla molt normal, però al començar-se a desencorbatar el Parlament, comença aquesta època, hi ha un diputat del PP, Rafael López, que és el primer que amb samarretes, que pel fet de ser el PP encara sobtava més, diguem-ne, i és una època que ells tres hi eren, la Marina com a diputada. De fet, he demanat unes imatges de la Marina llançant el faristol del Parlament. Alta traïció. No, ja veuràs com has millorat, Marina. Una nostàlgia, no li agafarà una nostàlgia, ja les veurem quan... Mira-la, mira. Veus? 27 anys. 27 anys, Marina. Això era la nova política. El temps passa per tothom, Marina. Tant que veu de la nova política,
que és veritat, sí que és veritat, ara escoltava el Josep Maria i feia aquest flashback enrere, és veritat que el 2003 hi ha un canvi sociològic molt important a l'hemicicle, és a dir, fins a aquell moment la immensa majoria de diputats eren homes, la gran majoria, de 55 en amunt, m'atreviria a dir, i d'una certa classe social, és a dir, tant el PSC com Convergència, que eren els dos grans grups de l'hemicicle, eren de famílies reconegudes a Barcelona, Girona, sí. Un cos de l'Esquerra també. Hi ha una ruptura, també. Llavors hi ha una ruptura generacional, hi ha una ruptura d'orígens, hi ha una ruptura territorial, i s'aireix al Parlament, entre més dones, entre més gent jove. És veritat que hi va haver, amb la jubilació de Pujol, es va jubilar o es va començar a jubilar una generació de polítics, també. Per això jo dic que és la segona gran etapa, perquè... I la tercera és ara. La tercera ja, aquí sí que entra el poder popular més absolut, entre les samarretes a dojo... Lluís Llach, abans l'anterior, entre Ciutadans... Sí, o sigui, sí. Aquí ja arriba gent, ja, si les havia... samarretes a dojo, diu. Home, sí, David Fernández, per exemple, absolutament. Em va repetir alguna. I Catalunya sí que es pot, que també s'ha afegit. I ara ja en aquests moments ja és... Ja, coincideixes amb mi, coincideixo amb mi que l'època del tripartit, per això és quan el Parlament, ara també, però quan el Parlament torna a ser, o es converteix molt amb el centre de la política, bé, van passar moltes coses durant aquells anys del tripartit al Parlament de Catalunya. No? Clar, perquè llavors va fer l'Estatut, no? Ara hi ha el procés, que també té una part molt substancial que es fa al Parlament, però clar, tot el procés d'elaboració de l'Estatut, el nucli, no? era clarament al Parlament, al marge de l'acció de govern del tripartit. No? I ara amb el procés hi ha una part que la fa el govern, però també hi ha una part que es desenvolupa al Parlament, i a més, la situació, diguéssim, de confrontació política és molt diferent, també, no? S'ha accentuat molt en alguns... Les majories absolutes de Pujol suposo que ha de ser més difícil que hi hagués molta vida parlamentària, i, en canvi, amb tres partits diferents al govern... L'última etapa, aviam si coincidim amb vosaltres, coincidim amb mi, l'última legislatura, aquella que va guanyar Maragall amb escons i Jordi Pujol amb vots, del 99 al 2003, del 99 al 2003, allò va ser ja a l'inici del que vindria posteriori. És a dir, realment, el canvi no va ser d'un dia per l'altre, va ser durant aquesta legislatura, que a més es va donar una circumstància molt curiosa, perquè Jordi Pujol necessitava, o Convergència i Unió necessitava, 12 diputats per a majoria absoluta. I tenien 12 diputats el PP i tenia 12 diputats Esquerra Republicana. I al final, Jordi Pujol venia dels pactes del Majestic, no es va entendre amb Carod Rovira, pel que sigui. Pacte que les votacions, no entra al govern, però les votacions les pacta amb el PP. Però, esclar, això anava de cada votació... Tan exacte que no es podia posar ningú malalt, no? Exacte. Hi havia un cert pacte de cavallers que si faltava un d'una banda, perquè eren 68-67, si faltava un d'una banda, hi havia un diputat de l'altre grup que casualment sortia... Però... Hi havia cortesia parlamentària. Sí, però no se n'enfiava ningú. I llavors va coincidir que quatre diputades van quedar embarassades. Dolors Camats, em sembla que era una d'elles. Dolors Camats, la Pilar Díaz, l'alcaldessa d'Espluga, socialista, quatre. No simultàniament, però en una etapa. I, esclar, baixa maternal. I ara es va canviar el reglament arrel d'això, precisament. I ara, si una diputada està de baixa maternal, pot delegar el seu vot al portaveu del grup. Però en aquell moment no. I, per tant, havíeu d'anar-hi. Era un patiment terrible. I què va fer el Rigol, perquè encara era el president, en Joan Rigol? Va adaptar unes dependències al costat de l'hemicicle, que era una sala d'alletament, era com una nurseria d'un hospital. Sí, i quan sonaven els timbres allò d'anar a votar, les diputades, que estaven amb els seus nadons, anaven cap a l'hemicicle i dues uixers, dones, atenien els nadons. I jo ho havia fet alguna vegada, era molt curiós, perquè estàvem votant dins i si t'acostaves a la sala aquella, senties els plors, els biberons i tal. Al Parlament de Catalunya, a passos perduts era això, vull dir, estava allà mateix. Junqueras després ha portat el fill... Sí, però ja no era un nadó. Però dintre, no a l'hemicicle mai, com ha passat al Congrés dels Diputats en algun moment. Això que expliques era un gran contrasentit, perquè les dones diputades no tenien baixa per maternitat, de fet no la tenen legalment, i les regidores dels ajuntaments tampoc no la tenen, i en canvi estàvem al Parlament legislant a favor dels drets de les dones, etcètera, i nosaltres mateixes, que érem les diputades que havíem de donar exemple, sortien de l'hospital, com qui diu, les mares sortien de l'hospital i l'endemà ja anaven a apretar el botó, perquè si no votaves tu, ningú podia votar per tu.
De tota manera, ara que parlàveu també dels passos perduts, ha canviat una mica tot això. A passos perduts? Va canviar radicalment? Passos perduts, per explicar-ho a la gent, quan hi ha l'hemicicle i llavors hi ha els passadissos, diguem els passadissos. Els passadissos on abans els polítics i els periodistes fumaven. A la que es va prohibir fumar dins del Parlament, passos perduts va perdre la gràcia, perquè mentre durava el ple, que durava els plens de pressupostos, els debats de política general duraven 12, 13, 14 hores seguides, els diputats s'aixecaven, anaven a fumar, a la porta de l'hemicicle hi havia uns cendrers gegants de peu, deixaven la porta ajustada i mentre fumaven sentien com evolucionava el debat a dintre. Llavors, a fora es creava un ambient de camaraderia i de confidències i d'off the records amb els periodistes, que això en el moment en què es va prohibir fumar ja es va perdre, perquè aleshores haver d'anar al parc de la Ciutadella o... I per tant, és més difícil ara accedir als polítics. Mira, aquí estaven fumant els... Això dintre, dintre. Això dintre, això era dins. Estem parlant de conceptes així que no sé si tothom entén, perquè jo crec que hi ha un idioma parlamentari propi entre periodistes i polítics que no tothom a la ciutadania coneix. Per tant, cada vegada que posem un nou concepte, l'explicarem. Jo crec que hi ha un que és fer passadissos, o passadissos. Vas a fer passadissos, que això la gent diu que és això. Era part superimportant de la nostra feina com a... Continua sent una part molt important. I continua sent, perquè encara surten, encara que ara no van a fumar, però passegen per allà. I és aquests passadissos del Parlament on els polítics passegen, o entre el despatx i tal, i llavors els periodistes aborden, a vegades de millor manera i a vegades no tan bona, els polítics i fem passadissos. Hores i hores i hores d'allà, dedicades, que moltes... Hi ha un cert mite, però és bastant avorrit, en general. Un altre és, que has dit ara, off the record. Clar, tampoc la gent... Off the record seria com una conversa entre un polític i un periodista en la que es considera que no l'has de publicar, que et pot ajudar a entendre un tema o et pot ajudar a trobar una pista per investigar... O enfocar una determinada notícia. Però no es pot publicar. Alguna gent se salta l'off the record. Allò vol dir publicar allò que no, en principi, per un pacte no escrit... A vegades preguntes, això ho puc dir? No, és off the record. Però, home, aquesta part sí, llavors es negocia. Es negocia. O... Bueno, això és en castellà, això algun ens hauria d'ajudar, algun lingüista, però corrillos, els corrillos parlamentaris i tal, quan un polític fa un... Capelletes. Sí, no sé com dir-li. Surt, explica alguna cosa... I explica coses a un grupet de periodistes. No és una roda de premsa, però és gairebé. I després l'última, segur que teniu més, és canutasso. Canutasso és allò quan a les teles, sobretot teles i ràdios, llavors posen el micro, no és una roda de premsa perquè no hi dediquen tant de temps, sinó que són 5-10 minuts... Però ha fet un titular. Per fer una reacció davant d'una polèmica o el que sigui, i fas unes declaracions curtes i llavors li fots el canutasso. De totes maneres, s'ha de dir que tot això que eren com els mecanismes clàssics, tot això està canviant, ja no és com era abans, la veritat. I el Josep Maria ho pot dir clarament en els últims temps, sobretot arrel del procés, de l'erupció del cas Pujol, o sigui, l'allau de mitjans que hi ha al Parlament en aquests moments, les diferents maneres de fer determinats mitjans, sobretot per part d'algunes televisions, fa molt difícil que es puguin fer aquests corrillos off the record, que puguis abordar polítics... Si no és una roda de premsa. Us pot dir que és una Maria. Exacte, és molt més difícil perquè és gairebé impossible, o sigui, el polític no es refia que tothom mantingui l'off the record. Llavors acaba no fent-lo i, per tant, a base de, amb el pas del temps, el tema de fer passadissos cada cop té menys valor. S'ha de fer d'una altra manera. Josep Maria. 30 segons i un exemple que crec que tothom ho podrà entendre molt clar. El moment de la investidura de president Mas, que no va ser i que després va ser Puigdemont. O sigui, estem al mes de desembre passat. A veure, Antonio Baños, el líder de la CUP en aquell moment. Antonio Baños, fa bastants anys, va ser becari en aquesta casa. I resulta que va ser becari i jo era el seu cap. És una casualitat. Esports, sí, jo feia esports en aquell moment i va estar de becari esports. Aleshores, no, això mai em m'ha donat una exclusiva ni res, però simplement que hi ha més bon rotllo. Clar, hi ha confiança, sí. Aleshores, el primer dia abans de les votacions, el primer dia de la investidura d'Artur Mas, en un descans surt Baños, i jo estava a l'escala amb dos companys més, el Lluís Falgàs i el Quico Sallés, estàvem els tres allà, i passa per allà el Baños sol i dic, escolta, què d'això? Bueno, ve cap allà, ostres, tu, no sé, ens va dir avui, estic molt nerviós perquè hagi intervenit la tarda, res, una cosa d'amics. Sí. Al moment ens tombem com 20 micros
la majoria d'espanyols, de Madrid i tal, i sento, que és el que ja em va indignar, però bueno, i és clar, el Baños, quan veu tot allò, diu, perdoneu, i me'n vaig. Es va trencar l'off the record o el que pogués ser. I sentim una comentarista d'una tele de Madrid, que no diré, que diu, i han podido ver a los requerimientos nuestros que menosprecio la audiencia de nuestro canal, Baños ha dado la espalda y se ha ido. Home, no és això, això no havia anat mai així. Això no havia anat mai a la vida. Clar, i ara, sí, sí, reality. I després hi ha els imitadors, i després, clar, ara és una... Massa reality, deia el Tian. I tu creus que això té marxa enrere? I fins i tot una altra pregunta, perquè ara estem ja en precampanya, però ja és una campanya, claríssimament. Serà la nova manera de fer política, perquè és que fins i tot la classe política quedarà atrapada a l'oferiment de tots aquests programes de televisió que els hi permeten doncs, sortir i fer un ou ferrat en una cuina, i això els hi dona molta més projecció moltes vegades que un canutasso o que una declaració en un moment donat que dongui un titular polític. Mira l'exemple de Donald Trump, per exemple. Mira l'exemple de Donald Trump. I mira aquí els exemples doncs, d'Albert Rivera o de Pablo Iglesias, i al final tots, perquè és la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa Maria, la vaig veure anant a la ruta de Santiago i ballant, i, o sigui que al final hi cauen. No sé si serà això indefinit, però ara estem en aquesta línia, jo crec que sí, no sé què veieu. Et pots imaginar, dius, aquesta és la tercera etapa, estem en aquest moment... La del procés i desconnexió, sí. Però i et pots imaginar la quarta etapa? Com t'imagines aquesta quarta etapa en el Parlament de Catalunya? De moment, esmercem aquests 18 mesos, 16 o 20, anem a pas. El que em consta és que s'està treballant, no de forma pública, però s'està treballant amb els projectes de llei i amb moltes coses, i jo m'imagino que no, la situació no pot continuar igual com fins ara, la situació política i la relació Catalunya-Espanya. Avui s'ha presentat, per exemple, aquest projecte ja de Constitució Catalana. L'ha fet Constituïm, és una agrupació de 17 persones, sorgida, com sabeu, de la societat civil. Són un total de 17 persones que han presentat 3.400 suggeriments a través d'internet. El redactat i articulat d'aquesta Constitució no està tancat, sinó que, a més, és susceptible de fer-hi qualsevol tipus de modificació. És una eina de treball i de debat. Què et sembla aquest primer pas? És un primer pas, hi ha altres projectes, i tot el que sigui continuar avançant cap a un moviment que realment ha galvanitzat, ha mobilitzat la societat catalana en els darrers temps, bé, això, el que et deia, jo el futur el veig que igual, la relació Catalunya-Espanya igual que està ara, no pot quedar. No sé com quedarà, depèn de les majories aquí i allà, però igual no pot quedar, la relació no pot quedar. I a part, que a nivell d'Estat, tal com està ara muntat l'Estat de les Autonomies, jo crec que és, no, crec, no, és una evidència, és insostenible. Per tant, hi ha d'haver, crec, un canvi profund. I la relació periodistes-polítics sempre és amistosa i problemàtica. En fi, esperem que vinguin temps millors. El que no canvia és el de la catifa que deies, Helena. No, la catifa i el marbre, vermella. I el marbre, la catifa i el marbre. El marbre. Primer anem al marbre. Què li passa al marbre? L'han de polir? L'han de polir, aquest marbre? L'han de polir permanentment. Hi ha un funcionari, un senyor... Brillantor. Que està tot el dia amb una parella tan gran... Sí, sí, amb aquella... En Seran. I un dia li vaig preguntar, escolti, però no brilla molt això? Dius, no, és que el problema és els granets de sorra. Sí, diu, el Parlament de Catalunya està al parc de la Ciutadella. I venen, a part de polítics, periodistes i visitants, constantment passen visites, col·legis, llars de... Tothom entra amb les sabates enfangades. Sí, enfangades, o simplement agafen granets de sorra. Sí, sí, ui, allò ratlla molt. Ratlla moltíssim. Això m'ho va dir aquest senyor. Home, ho sabeu o no? Vull dir, escolta, quan tornem de l'escola ja sabem el que és allò. Això, i la catifa vermella, home... Totes les imatges, totes les fotografies són allà. Allà hi ha un paper o hi ha un... Aquella petjada... Josep Maria, per tant, hi ha un senyor al Parlament que està contínuament amb l'aspirador aspirant la sorra que entren els visitants a la catifa. I en els plens, en el descans del migdia, aquest senyor entra, el que passa és que, esclar, no se'l veu públicament perquè tanquen les portes a l'hemicicle, i es passa l'hora i mitja o dues hores del migdia netejant-ho tot perquè quedi de forma pura. Bé, doncs ara el que farem serà una petita pausa. De seguida parlarem també de la polèmica que s'ha generat en relació amb aquesta Constitució catalana. Un dels punts polèmics és que el català seria, juntament amb l'aranès, llengua oficial, i el castellà parcialment cooficial. Una polèmica que també sotmetrem a debat aquí a la nostra taula. Pocs minuts i tornem. Fins ara.
estàvem explicant que avui s'ha presentat aquest projecte de Constitució catalana, que l'ha presentat aquest grup Constituïm, de 17 persones sorgides de la societat civil. Estem veient imatges d'aquest moment, que un dels temes que pot generar més polèmica és el fet que només el català, juntament amb l'aranès, serà llengua oficial i el castellà parcialment cooficial, que a Catalunya no hi hauria exèrcit, seria una agència nacional de seguretat i defensa, i que seria una república presidencialista. Per tant, d'això hem d'entendre que votaríem per un president i votaríem també per un Parlament. Com ho veus, Josep Maria? Bé, és un projecte més. Tot el que sigui renovar i intentar millorar és positiu, i una cosa que és positiva és que això es fa públic per esperar les aportacions de la població. Vull dir, és el que parlàvem abans del Parlament. El Parlament ha anat canviant, però la política està canviant també, i cada vegada hi ha més, jo crec que és molt positiu això, més la ciutadania pot dir la seva i pot opinar. I la gent està engrescada amb la política? Perquè a vegades un té com unes certes contradiccions. D'una banda, podem pensar que la gent pot estar saturada, en aquest moment, per exemple, després que hem de repetir unes noves eleccions, 26J i tal. Per altra, a la gent aquests temes li interessen, a jutjar per les audiències que tenen justament aquests continguts. Per les audiències de televisió i per les tertúlies de sobretaula de dinars familiars. És a dir, cada vegada hi ha un grau de politització més alt entre la gent que no s'havia interessat per política o no s'havia interessat fins al nivell de conèixer el detall del dia a dia i de conceptes que requereixen una certa politització. Per exemple, fa 15 anys ningú sabia què era l'espoli fiscal, què era el dèficit fiscal, què eren les balances fiscals, què era el concert econòmic. Si jo recordo, fa uns anys que Lluís Llach va fer el Parc de la Ciutadella, el concert pel concert, per explicar a la gent que hi havia una cosa que es deia concert econòmic. No fa tants anys. Des d'allò fins avui, ara ja qualsevol ciutadà de carrer que treballi d'una cosa que no tingui res a veure amb política, sap perfectament què són les balances fiscals. Una simple tertúlia sobre la taula. Exacte. T'exigeix molt. Sí, exacte. Sí. Abans, cada vegada hi ha més coneixement de la política. I si em permeteu, hi ha una dada objectiva i clara, que és la participació electoral. El 27 de setembre, aquí a Catalunya, pràcticament un 80% de participació, una barbaritat. I les estatals també, les del Congrés dels Diputats, va haver una participació altíssima. Això ja demostra que la gent sí que s'interessa. El tema, jo crec que el problema seria saltar de la gent que ja està polititzada i que és procliu a participar, com aquestes 17 persones que han fet aquesta Constitució, amb la resta de la gent que potser encara no ho està tant i que estaria bé que també participessin de tot el tema del procés constituent. Jo per això tinc una petita crítica. A mi em sembla molt bé les aportacions que faci la gent, però sí que considero que si hi ha un procés constituent que s'ha obert per la majoria de la societat civil, segurament seria aquest el marc on fer-ho, tenint en compte que, segons el full de ruta que Junts pel Sí i la CUP més o menys han pactat, la legislatura constituent és la pròxima, que és on, en teoria, el Parlament ha de debatre la Constitució. Llavors, jo sí que trobo important, o estaria bé, que es passés de la gent molt proactiva, això transcendís cap a altra gent que potser no ha participat tant en aquest procés i que estaria bé que fos més ampli, també per imaginar la futura república. De totes maneres, la gent que ha elaborat aquest text constitucional que han portat avui al Parlament no pretenen que la Constitució que s'aprovi sigui com aquesta. És a dir, ells fan una aportació al debat. Són juristes, són gent del món del dret, alguns són jutges, com el jutge Vidal. De fet, la llavor d'aquest text va ser la Constitució, per la qual Santi Vidal va pagar el preu tan alt de ser suspès pel Consell General del Poder Judicial de la carrera durant 3 anys, suspès de feina i de sou. Per tant, són gent de la professió, del món del dret, que han gaudit fent l'exercici d'elaborar de zero una Constitució per un país nou. A partir del qual ells no pretenen que això mati cap debat, sinó que fan una aportació més perquè la ponència parlamentària, que finalment hagi de prendre la decisió, ho tingui en compte. I, per tant, també serveix per obrir el debat i també permet que avui en parlem aquí. No, jo crec que el procés constituent tot just està començant i tal, i veurem en les propers mesos aportacions diverses, i llavors totes les aportacions estan benvingudes. Però agafant el fil que deia l'Odell, sí que és veritat que pot passar, hi ha un risc, que el procés constituent el faci només o la gent o la societat civil o els partits polítics independentistes, que ara són independentistes. Però la construcció nacional d'un país, del país que tots segurament volem, clar, necessitem trencar, o el moviment independentista necessita trencar aquestes barreres o aquests petits murs que encara hi ha perquè participi la gent que ara
encara, o no sé, o ara, no és independentista, no? Perquè, en principi, és el país de tothom i que volem construir junts, etcètera, etcètera, no? Que això és bastant de sentit comú. Clar, com aconseguir que en aquest procés constituent s'incorpori aquesta gent? Que vulguin seure a la taula, en principi, fins i tot. Clar, no? Políticament, Catalunya sí que es pot, per exemple, i el món dels comuns, Barcelona en Comú, Podem, tot aquest món ha de participar-hi d'una manera més activa. Ara jo tinc la sensació que no s'ho creuen gaire, tot això, i que estan, però no hi acaben de participar. Evidentment, el PP, el PSC i Ciutadans, que també representen un percentatge important de catalans, tampoc hi són, ni hi volen ser. Llavors, no estic queixant-me de ningú, però vull dir que l'interessant, o el més interessant per mi, jo crec que seria que aquest procés constituent es fes de manera més participativa, consensuada, equilibrada i plural possible. Però sí que ara mateix tot està tan enquistat i tan empatat que no hi ha manera, però que, jo, no, que aquestes aportacions també, però només dic que això, que el risc de quedar-nos en una Constitució feta per una part, diguem-ne, del moviment, i a més, en aquest cas, una part del moviment independentista, no tot, però en tot cas dels independentistes. No sé si ho anava genada, però vamos. Certament, des de l'àmbit sobiranista i independentista, tothom té clar, i després de les eleccions del 27 de setembre, amb els resultats, que cal ampliar la base sobiranista per fer el pas definitiu. I si permeteu, irònic, diguem que és irònic. Madrid, el govern del PP, el Tribunal Constitucional, si continua prohibint o impugnant i deixant en suspens coses com el tema de la pobresa energètica, i tot del gènere, etc. Escolta, la base s'ampliarà, faran un bon cop de mà al sobiranisme, i crec que al final, exacte, participarà tothom, perquè és que al final, clar, arriba un punt que dius, és un cul de sac, és un carreró que no té sortida. Ara que parlàvem d'eleccions presidencialistes, tu creus que Carles Puigdemont tindrà continuïtat com a president passats aquests 18 mesos? Mira, dues coses. Una, jo m'haig de creure la seva paraula, i ell diu que estarà, perquè el seu compromís és fins que s'acabi aquest procés i es pugui convocar unes eleccions constituents, i a partir d'aquí, doncs, ja passar a la segona fase. Si no està això acabat, ell pot continuar, però si està acabat, no continuarà. Jo, d'entrada, m'ho haig de creure. Però també crec que Convergència, que en aquests moments està passant per un moment de refundació, moments complicats, home, té un actiu que també m'estranyaria que no l'aprofitessin. Ja. No dic ni sí ni no, però m'estranyaria que Convergència no l'aprofités. Bé, moltes d'aquestes qüestions que hem tractat avui aquí a la taula s'expliquen en el llibre de Josep Maria Martí Rigau, L'escó invisible, amb pròleg, com deies abans, de la mateixa presidenta del Parlament de Catalunya, la Carme Forcadell. Estem en la recta final de la taula i han passat més coses, també amb la vista posada, com dèiem abans, amb les eleccions del 26J. Doncs tots aquests dies hem estat debatent aquí sobre si què s'havia de gastar, com s'havia de gastar, donat que es tornaven a repetir aquests comicis, i amb això semblava, fixa't tu, que estaven pràcticament tots d'acord. Sí, s'havia de gastar menys. I avui això amb què ha quedat? Doncs amb paraules. Parole, parole, parole. Tampoc amb això s'han pogut posar d'acord? No s'hi posaran mai d'acord. Bueno, ara hem de rebre una altra vegada tant sobres com partits polítics hi hagi, no són prou madurs. És a dir, la democràcia espanyola no és prou madura per entendre que podem rebre un sobre amb totes les paperetes a dins i triar. Ni la democràcia espanyola ni la catalana. Ara que sabem que és el concert econòmic i que sabem que hi ha tantes coses. Ni la llei electoral catalana, que no l'hem aconseguit fer en 30 anys. O sigui, és que ni uns ni altres. Si tu mires bé, també pots apretar un botó. No hi ha manera, no hi ha manera. Jo vaig preguntar una vegada, ara revelaré una conversa privada, però no diré el pecador. Vaig preguntar una vegada a un líder d'un partit que defensava el mailing separat. Per tant, defensava seguir-se gastant un dineral amb el seu propi sobre. Dic, però per què? Per què? I em va dir, perquè necessito que aquell ciutadà, quan agafa el sobre de la bústia, mentre llença la paperera, pel camí, vegi el meu logo. És a dir, si us hi fixeu cada vegada més, ens posen la propaganda a fora el sobre. No a dintre, fora el sobre, perquè és important que pocs dies abans de les eleccions cada ciutadà rebi un impacte, segons consideren alguns estratègs electorals. Però igual ara el ciutadà emprenyat amb que hi hagi un altre cop eleccions veu el logo i s'emprenya encara més, no? No sé, jo tindria els meus dubtes, quan rebi la propaganda, no ho sé. O que justament veus, exacte, com deies, no? Vull dir, veus aquell logo i dius, és el que volia fer.
llançar-lo a la paperera, reafirmes, vaja, no sé, no sé però tampoc... Però tots els partits intenten fer-ho, no hi ha cap partit que renunciï a fer el mailing dels sobres, malgrat que és la despesa més alta que tenen tots els partits en campanya electoral. Has gastat més diners amb el mailing que amb qualsevol altra cosa, amb banderoles, amb actes... No, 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 el que més gasten diners és amb el mailing, i cap hi renuncia. Deixa'm preguntar-te, Josep Maria, en la relació també que tens amb els periodistes que fan, diguem, que viuen al Congrés dels Diputats, les relacions amb la classe política són gaire diferents que les que s'han tingut aquí? Canvia molt, allà i aquí? Ara, cada vegada, ho hem dit abans, sembla que hi ha més similituds. Abans, jo vaig estar 6 anys a Madrid, i certament allà era una mica com ara comença a ser aquí, també. Ara, evidentment, allà, més que en el Parlament, com que és al voltant del Congrés dels Diputats... Però al Congrés hi ha molta més relació amb els polítics, és molt més divertit, hi ha molta més activitat, hi ha molts més passadissos... I els farts al voltant, que és el que anava a explicar. La Daniela, el Manolo, o sigui, allà que... Unes canyes en el Manolo, i allà veus tot el xiu-xiuet possible. A dintre ara hi ha moltes teles, molta ràdio, molt micro, i a dintre el Congrés... I és complicat. Es nota, per exemple, en les rodes de premsa, que veus, hi ha fins i tot algun polític, algun diputat, que quan es dirigeix als periodistes els diu ja pel nom, o fins i tot a vegades s'ha sentit també pel sobrenom. Però aquí a Barcelona, al Parlament, hi ha un parc al costat, i llavors si has d'anar a buscar un bar que no sigui el del Parlament, queda molt lluny. En canvi, al voltant del Congrés dels Diputats està ple. No, no, de veritat, és que allà es pacta molt d'esquerra. Això d'estar al parc de la Ciutadella va malament, per la pols, per les alfombres, pel marbre, pels bars... Ara, igual... Ara, el zoo, hi ha el zoo. I pel soroll del zoo, que des dels despatxos dels diputats se senten segons quins animals. Però igual... I entraven coloms, abans entraven... Però igual, Josep Maria, va bé pel marro, que no n'hem parlat del marro, que també surt d'algunes històries. Un altre dia, moltes gràcies. Que s'estiren a la gespa del parc. No ho sé, no vull dir res, no vull dir res. Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat avui a la taula d'actualitat. I acabarem amb una mica de música, de la Fe, després de més d'una dècada amb de la Fe i les Flores Azules. Òscar Danielo publica el seu primer disc en solitari, La Fuerza Irresistible. El 17 de maig serà en concert a la Sala Apolo de Barcelona i avui és aquí amb nosaltres a divendres i ens interpreta Lo más bonito del mundo. Un fort aplaudiment per ell. En cada pedaleo, en cada paella, en cada repecho, en cada diente de mi plato pequeño y de piñón grande.
dices lo vero. Sé que tú no me entiendes, no me entiendes de nuevo. Estos cantas te quiero en un idioma nuevo para ti. Eres lo más bonito del mundo, lo más bonito del mundo eres tú. Eres lo más bonito del mundo. Estamos bailando, estamos bailando, estamos bailando, estamos bailando, estamos bailando. Amb aquest nou treball de Fuerza Irresistible. Moltes gràcies a tots aquests joves que avui han vingut des de Vilanova, Cambrils, també des de Barcelona. Nosaltres, quan passen 11 minuts de les 7 de la tarda, ho deixem aquí. Ho recordem, que demà comencem el programa amb l'Antoni Bassas i ja amb la vista posada al final d'aquesta lliga apassionant d'aquest dissabte, parlarem dels maletins en el món del futbol. Amb qui? Amb Josep Maria Gaidel i Ébana, amb Josep Maria Minguella, amb Ramon Calderé i també amb el Sergi Albert. No us ho podeu perdre. Però tot això serà demà. Adéu-siau, que vagi bé. I ara em sento jo de l'amor.